Comencem el ple ordinari municipal d'aquest mes de març. Primer de tot, abans de començar, a mi m'agradaria dirigir unes paraules amb un regidor que havia estat, que formava part fins fa unes setmanes d'aquest equip de govern, que és regidor el senyor Jordi Gómez, a la qual jo li haig d'agrair la tasca que ha pogut anar desenvolupant durant aquests 18-19 mesos en què ha estat al capdavant de promoció econòmica, al capdavant de la regidoria de personal, al capdavant també de la regidoria de governació, i on ha pogut anar desenvolupant un seguit de tasques que són tasques d'aquelles que al final no s'acaben veient, però que són tasques molt necessàries pel bon funcionament del municipi i pel bon funcionament intern de l'Ajuntament. A part de tot el que seria intentar tirar endavant, la primera cosa que em ve al cap són les fires que ha fet de descarregades d'antiguitats, entre d'altres que estava treballant i que va creure oportú no continuar amb l'equip de govern. No obstant, jo crec que el millor lloc, i crec que l'equip de Convergència, el millor lloc on es pot anar a reconèixer la tasca que ha pogut realitzar una persona que ha format part d'aquest equip de govern, és aquí, en el plenari. També haig de dir que a aquesta persona jo li tinc un apreci, una estima, encara que algú pugui considerar alguna cosa contrària, però és una persona amb qui hem estat treballant durant gairebé 2 anys, un al costat de l'altre, en diversos temes, temes que hem pogut pensar igual, temes que hem pogut pensar diferent, però que, en el fons, és una gran persona i això s'ha de reconèixer. Dit això, començaríem el ple ordinari d'aquest mes de març. Lectura i aprovació de l'acte corresponent a la sessió de ple ordinari celebrat el dia 29 de gener del 2013. Si el senyor Jordi Gómez té algun comentari? Perdó, l'única qüestió és que si un cas després, agraït evidentment pel seu comentari a l'inici d'aquest ple, jo si per cas faré un comunicat després en el torn dels regidors, si m'ho permeten, evidentment per explicar una mica la meva tasca durant aquests quasi 2 anys i els motius per als quals ara estic evidentment com a regidor de nova posició. Cap comentari. Elisabet? El grup del PP? El grup dels socialistes? Nosaltres sí. Referent a l'acte, trobem a faltar amb el punt de l'ordre del dia que es va fer la votació per l'elecció del jutge de pau. El nostre grup vam dir que en principi no estàvem d'acord amb la votació, perquè segons la llei es deia que un cop portat a votació, si se fa un empat o no s'arriba a escollir cap candidat, s'ha de tancar l'expedient de l'Ajuntament i enviar-ho al jutjat de pau o al Tribunal Superior de Justícia, no sabem bé quin òrgan, i és aquest òrgan qui decidiria el candidat. I això nosaltres ho vam explicar, i aquí a l'ordre del dia diu que no hi ha cap al·legació, cap intervenció. Ens agradaria que constés això i les nostres explicacions, que a més li vam donar un full amb les explicacions i justificacions en què basava la nostra explicació. Sí que demanaria que quan se modifiqui l'acte ens passin una còpia al nostre grup. Passem a votacions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Quedaria aprovada. Següent punt de l'ordre del dia, ratificació del decret 33/2013 referent a l'aprovació del Pla d'Acció per a l'Energia Sostenible. L'Ajuntament de Vidreres va redactar un Pla d'Acció per a l'Energia Sostenible, que seria el PAES, que va ser aprovat el passat 31 de gener, en què aquest pacte d'alcaldes que s'ha fet a nivell europeu, la intenció que té és intentar disminuir al màxim possible les emissions de CO2. Si el senyor Eduardo Durbau vol fer un comentari a la proposta. Sí, som conscients, al llarg del 2012 es va estar elaborant el pacte d'alcaldes. El pacte d'alcaldes és una mena d'auditoria als diferents energètica, a diferents equipaments municipals, per veure on hi ha els problemes, les pèrdues energètiques, i un cop es va detectar això, es va fer una jornada de participació ciutadana, on els ciutadans van ser qui van prioritzar les accions a dur a terme. El que ens fem és un acord, avui ratificant-ho, és un acord a nivell europeu que es valida directament i que, per tant,
Vidreres intentem apostar per la reducció de la CO2, increment de l'estalvi energètic, poder contribuir a un món millor. I és això. Cap comentari. Elisabet? El PP? Ruth? Nosaltres només volíem, teníem un dubte que ens ha aclarit el senyor secretari. És un decret que es va aprovar, és una aprovació que es va fer per decret. I llavors, en principi, només s'ha de donar compte a l'Ajuntament, no s'ha de passar a votació. O hem entès així o... El decret es va fer per raó d'urgència. No hi havia temps de passar-ho pel ple en aquell moment i ara es passa pel ple perquè el ratifiqui. El mateix decret ja posa que s'ha de passar pel ple per ratificar o sempre m'he donat compte a l'Ajuntament, al plenari? No, s'ha de ratificar. Molt bé, doncs passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Quedaria aprovat. El següent punt de l'ordre del dia és informe del resultat de la liquidació del pressupost corresponent a l'exercici 2012, aprovat per acord de la Junta de Govern Local en sessió del dia 26 de febrer del 2013. La senyora Ana Clapés vol comentar la proposta. El romanent de tresoreria de l'any 2012 és de 290.749,0. Després de treure els saldos de dubtós cobrament de 822.000 euros i un excés de finançament afectat, ja que les inversions que estaven previstes l'any passat i no s'han executat, s'han traspassat aquest, és el romanent que queda. Senyor Jordi Gómez, un comentari? Elisabet? Néstor, socialistes. Cap comentari. Doncs passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Quedaria aprovat. Següent punt de l'ordre del dia. Aprovació de despeses plurianuals. Bé, aquesta és una feta doncs, des del Departament TIC i Regidoria TIC de l'Ajuntament de Vidreres, en la que s'han portat a terme dos nous contractes, un per la redacció de les notes de premsa i l'altre doncs, per tot el tema de serveis de veu i dades pels edificis municipals. El senyor Bosco va escoltar la proposta. Bona nit. Després de diversos estudis per veure la situació de comunicacions de l'Ajuntament, s'ha vist que ja hi havia tot un excés de línies i contractes amb Telefònica, amb el que s'ha fet un pla, que això es concentrarà en un únic contracte. Ara teníem un amb Movistar i un altre amb Vodafone. Amb Vodafone d'uns 14.000 euros anuals i amb Movistar d'uns 40.000 euros anuals. I s'ha fet un concurs públic que ha sigut adjudicat a ONO, i per un import de 22.491, que vindrà a ser un estalvi de 31.500 euros any. Aleshores, al ser una despesa que es prolongarà amb el temps, que és plurianual, és motiu pel qual hi anirà el ple. Altrament, hi ha el servei de redacció de notes de premsa i d'assistència i de comunicació de l'Ajuntament, també ha de ser un servei plurianual que es preveu la durada per almenys fins al final de la legislatura, doncs que serà per un import de 484 euros mensuals, que venen a ser uns 5.808 euros mensuals, anuals. I aquestes dues partides, el prolongar-se durant uns quants anys, s'han de passar per l'altre. Per al ple municipal. Senyor Jordi? Res. Elisabet? Ernesto? Ruth? Estem parlant de telefonia, però aquí a l'acord que ens van passar no hi ha cap més ment amb una empresa de telefonia. Es parla de comunicació i de notes de premsa només. De telefonia i dades. Comunicacions en general. Això també entra a la telefonia? A la partida primera és telefonia i dades, sí. Veu i dades. Veu i dades, sí. Que no és el que es fa servir, el telèfon que fa servir l'Ajuntament. Sí, sí, és això. El telèfon que es fa servir l'Ajuntament i les diferents dependències municipals. Vale. En govern totes elles. Totes les dependències estan aquí? Totes les dependències municipals. Vale.
En principi, només repetir el que vam dir a la reunió de treball, que en el cas de redacció i notes de premsa s'havia dit que hi havia, es faria un butlletí municipal quatrimestral, em sembla que era. No és el mateix contracte? No, senyor, no, ho confon. El que passa és que la comissió informativa els hi vaig fer partíceps de que amb el contracte anterior que hi havia hagut amb l'empresa Intus, que és el que fa actualment, doncs amb la negociació doncs, també incorporarien un butlletí municipal en el qual vostès participarien. Vale, no, no era referent a això. O sigui, aquí parlem només del que és telefonia, de les dependències... I el servei de redacció de notes de premsa i assistència en comunicació. Gràcies. Doncs passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Quedaria aprovada. Següent punt de l'ordre del dia, ratificació de l'acord de la Junta de Govern Local relatiu a la sol·licitud d'actuacions dins del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya 2013-2016. La Junta de Govern Local, el passat dia 26 de febrer, es va acordar presentar doncs, la inclusió de diverses actuacions d'obres en el municipi de Vidreres. Una d'elles doncs, és la reparació de voreres i calçades en els carrers Orient, Jaume Ferrer, Migdia, Santa Maria, Joaquim Roirei i passatge Joan Martorell, que representaria l'obra doncs, un cost de 741.000 euros i aniríem a intentar buscar doncs, una subvenció de 500.000 d'euros. Al mateix temps doncs, també l'adequació de la planta baixa i tancaments exteriors de l'edifici de Can Tornet, on la regidora de Joventut està treballant per dur a terme doncs, el nou espai jove del municipi de Vidreres. Aquí doncs, tindríem un pressupost de 109.989,86 euros. Després tindríem un programa d'inversions també de reparació, manteniment i conservació de corresponents l'article 21 del pressupost municipal de despeses, això representaria una quantitat de 59.209 euros anuals, per tant doncs, una quantitat fixa que acabaria doncs, rebent l'Ajuntament de 236.878 euros amb 70. Creiem que són uns diners de bon aprofitar, uns diners doncs, que es poden tenir en compte. No sé si el regidor d'Urbanisme vol fer un comentari més a la proposta. Bé, són diners que s'han d'utilitzar últimament per les necessitats principals de la mort de part de la nostra població. Hem cregut, s'ha valorat que eren sobretot arreglar els carrers del casc antic que presenten les deficiències i per això el creiem és el que s'ha prioritzat en aquest moment. Senyor Jordi Gómez. Bé, només dic que valoro molt positivament l'arranjament dels carrers del casc antic del poble. D'acord. Elisabet. Senyor Torres. Sí, nosaltres compartim la mateixa opinió que el senyor Gómez. A la reunió de treball vam dir que el nostre grup, quan estàvem a l'equip de govern, parlàvem de sempre treballàvem de fer menys i fer-ho del tot. En aquest cas, ens vau explicar des de l'equip de govern que sí que és veritat que és una època que és molt, molt difícil fer-ho com es feia abans, implicaria una sèrie de contribucions especials que ara en aquest moment socialment no ens podem permetre, per tant, us acompanyarem sempre en aquest tipus de manteniment i d'hores. L'únic que ho votaríem a favor d'aquesta proposta si realment, ja també vam comentar en la reunió de treball, el cas de Can Torronet nosaltres no veiem com a prioritari ara acabat Can Torronet. És veritat que tenim molts carrers, moltes voreres per arranjar i la nostra prioritat seria destinar el que voleu destinar per Can Torronet, destinar-ho a fer més carrers, no? A acabar d'arranjar més carrers. Sí. En aquest cas, pues, el nostre vot seria a favor si se contemplés aquesta proposta. D'acord. A veure, són diverses partides. La primera partida, que és la que anem a buscar el màxim de 500.000 d'euros, és una partida per intentar arreglar doncs, carrers, vies, que seria el mateix que tenim doncs, amb l'altra partida que en 4 anys ens donarien a l'Ajuntament de Vidreres 236.000 euros, que també doncs, és per mirar d'arreglar vials. L'únic que després hi ha una altra partida, doncs, que és en temes de cultura, temes d'adequació d'edificis antics, edificis municipals, doncs que per això doncs, es va ficant aquí doncs, a l'edifici de Can Tornet, que és una obra doncs, que esperem les properes setmanes doncs, que es pugui anar per licitar, però bueno, hem de mirar d'intentar doncs, aconseguir alguna subvenció doncs, perquè aquesta obra doncs, pugui ser el màxim d'econòmica possible pel municipi. No, comentar-li que no resta, s'ha demanat el màxim per carrers, no és que d'un import es divideixi entre dos projectes. Són tres temes, tres apartats diferents del Pla d'Obres i Serveis.
De totes maneres, aprofitant, també se podria fer arribar a la Generalitat, perquè aquestes subvencions són de Generalitat, si estem en un moment que estem als ajuntaments que ens obliguin, entre cometes, a destinar subvencions a línies que en teoria són equipaments que un cop acabats i oberts tenen un manteniment futur cada any, això és un manteniment anual. Per tant, jo crec que sí que s'hauria de fer arribar aquesta sensació, no? aquesta sensibilitat de la Generalitat, no ens obligueu a fer obres que després tinguin un manteniment de moment, no? Perquè el problema d'això és poder, no és la inversió que es fa inicial, que ve ajudada per subvencions, tot i que a la que posis un euro de l'Ajuntament ja és un euro que has de treure del teu calaix, sinó això, no? El manteniment posterior que la Generalitat aquí després no vol saber res. En aquest cas, referent al manteniment dels edificis, són edificis ja existents que van enfocats a les línies i, per tant, és consolidar aquest edifici, poder-li donar un ús, perquè tenim un patrimoni que no té cap ús pels vilatans i es creu oportú que utilitzar les vies que la Generalitat dona poder rendibilitzar aquest patrimoni que tenen els vilatans. I dir un aclariment en el que fa respecte als carrers que havíem comentat, no ens plantegem fer com s'ha de fer antigament en el poble, un projecte de reurbanització, és a dir, replantejar tot el sistema urbanístic, és a dir, canviar a clavegueres, a aigua, tot el carrer de forma integral, sinó que el que plantegem és, en aquests moments difícils per tots, que sigui el manteniment, com ho deia, és a dir, lluitar pels temes de seguretat de totes les persones, circulació, vianants, treure barreres de mobilitat, doncs, que és un concepte diferent al que s'havia anat fent a la resta del poble. Per això, en aquest cas, no es planteja pagar contribucions especials. Doncs, dit això, passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Quedaria aprovat. Aprovació del sisè punt de l'ordre del dia. És aprovació inicial, expedient de modificació de crèdit 3/2013. Per decret d'alcaldia es va iniciar l'expedient d'aprovació dels suplements de crèdit finançats en romanent de tresoreria i aquestes partides s'han de completar amb suplements de crèdit que són diverses, una és Can Tornet, l'altra és l'obra dels jutjats de pau, de la regidora Vicenta Bou. Un cop hem tingut els projectes, s'ha vist que el crèdit inicial que hi havia no era suficient i s'han fet unes modificacions en el cas de la rehabilitació de Can Tornet de 38.000 euros i de reformes del jutjat de pau de 16.000 euros. Jordi? Res a dir. Elisabet? No, res a dir. Ernesto? Per dos socialistes? Continuem dient el mateix amb la mateixa tònica, vull dir, el fet de fer instal·lacions noves comporten una despesa posterior i jo crec que és moment de caminar molt a poc i guardar una mica perquè les prediccions diuen que la Generalitat cada vegada tallarà més les subvencions, cada vegada hi haurà menys ingressos, menys ajudes i per tant nosaltres pensem que seria un moment de molta calma, no? Estem acabant moltes instal·lacions que continuem dient que tenen un cost després posterior a nivell de manteniment. I no creiem que sigui moment de fer tot això, no? Molt bé. En referència a aquesta aposta que la feia, recordar que no són obres noves, sinó que és manteniment i infraestructures ja existents, com per exemple la Casa Consistorial Estadial, i que són instal·lacions que en aquest moment presenten greus deficiències com el jutjat de pau. Qualsevol veí que hagi utilitzat aquelles instal·lacions presenten greus deficiències pel seu funcionament correcte i, per tant, no estem creant una necessitat que no existia, sinó que estem resolent un problema. El que es fa amb aquestes dues obres, doncs, al final és donar sortida amb unes necessitats del municipi, que com pot ser un espai jove, on pugui anar-hi el jovent i un punt de trobada, i l'altre, com ho va dir l'Eduard, aquí tenim la Casa Consistorial, que en aquests moments no s'està donant cap mena d'utilitat, que creiem que en el lloc on s'aniran a emplaçar els nous jutjats de pau és un emplaçament bo perquè està en el centre del municipi, no queda apartat i per tant el que anem a fer és anar a donar vida a una part d'aquest edifici emblemàtic del municipi que ara mateix està en desús. I dit això, passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Quedaria aprovat. Següent punt de l'ordre del dia és l'expedient de modificació del Pla General d'Ordenació Urbana de Vidreres per ampliació d'usos compatibles en zones de protecció especial natural i paisatgístic
clau 11, i zona de protecció forestal, clau 12. Sí, ho explico molt ràpidament. Arran de la petició d'un veí es va detectar que hi havia unes necessitats per tot el municipi que podien ser, com a mínim, d'interès estudiar-ho. En aquest cas es tracta de la ramaderia extensiva en zones forestals. Creiem que, a part de nosaltres, les normes superiors municipals com el Pla Territorial de Catalunya contempla que les zones forestals poden ser d'ús i utilitat ramadera, amb la qual cosa també poden ajudar a la prevenció d'incendis forestals, ja que poden disminuir la quantitat de biomassa, a part de donar una utilitat extra, per dir-ho d'alguna manera, als boscos. Arran d'aquesta petició que va fer una persona, es creu que és interessant per tot el municipi i per això es planteja aquesta modificació. Senyor Jordi Gómez. Sí, trobo molt positiva la proposta de buscar, doncs, evidentment, altres activitats que puguin ajudar, doncs, precisament, algunes d'elles són a veure, doncs, els incendis forestals i a tindre un altre ús, evidentment, dels nostres boscos. Elisabet? Sí, cap comentari. Pastor, el grup dels socialistes. Cap comentari. Molt bé, doncs passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Quedaria aprovada. L'últim punt de l'ordre del dia és moció dels municipis catalans compromesos amb la declaració de sobirania. Que serien els acords. Primer, donar suport a la declaració de sobirania aprovada pel ple del Parlament de Catalunya en data 23 de gener d'enguany i manifestar que l'Associació de Municipis per la Independència vol participar de manera activa en tots aquells òrgans de participació que es constitueixin per a fer efectiu el dret a decidir i poder celebrar la consulta. Així mateix, l'AMI vetllarà perquè la voluntat del poble de Catalunya, expressada a través de les urnes i a través dels acords de ple municipals, sigui dut a terme pel Parlament i pel Govern de Catalunya. Segon, manifestar el rebuig a l'actitud adoptada pel Govern espanyol a través de la seva delegada a Catalunya, utilitzant la coerció com a mecanisme per impedir la lliure expressió dels plenaris municipals, ja sigui organitzant trens cap a la manifestació de la Diada, decretant els municipis com a territori lliure, iniciant processos de sobirania fiscal o fent onejar només la bandera catalana a les façanes dels ajuntaments, adherint-se a la campanya Un poble, un país, una bandera. En qualsevol societat civilitzada, el diàleg és la base per a la resolució de les desavinències polítiques i les urnes la millor manera de dirimir quin és el sentit majoritari d'un poble. Qualsevol acció dut a terme pel govern espanyol que no passi per aquestes vies és evident que és un intent de voler sotmetre'ns i d'una agressió contra les institucions catalanes, en aquest cas els ajuntaments. Davant d'aquests atacs de l'estat espanyol contra el municipalisme català, demanem l'emparament de la Generalitat de Catalunya, de les institucions europees i del conjunt de la comunitat internacional en defensa de la legitimitat democràtica en la presa de decisions polítiques en les institucions locals. Quart, oferir el suport moral i legal a qualsevol alcalde, regidor o consistori que es vegi encausat en un futur per defensar els acords del seu ple municipal. Cinquè, demanar que els municipis que estan adherits a l'AMI es puguin declarar territori de Catalunya lliure i sobirà per decisió majoritària dels seus plens municipals i amb la màxima urgència. Sisè, instar tots els municipis que estan adherits a l'AMI que comencin a exercir tot seguit la sobirania fiscal, per la qual cosa passin a ingressar els impostos dels seus treballadors, IRPF i IVA, a l'Agència Tributària Catalana en lloc de fer-ho a l'Agència Espanyola. Això ho podran fer per designació del ple o per voluntat dels seus batlles i equips de govern. Setè, proposar a l'ANC, als partits, associacions i tota mena de moviments sobiranistes del poble català que col·laborin en l'obtenció d'aquests objectius i en la incorporació de nous municipis a l'AMI. Vuitè, declarar el nostre objectiu és la constitució d'un estat català lliure i democràtic. Senyor Jordi Gómez, algun comentari? Cap comentari. Elisabet? Cap comentari, si pot. Ernesto? Sí. Ante esta situación, pues yo también quiero presentar una moción de urgencia
Expongo. Creo que no nos hemos equivocado en puntos. Ustedes ponen 8 puntos, yo pongo 7 y termino con el último. 1. La Hacienda catalana no tiene reconocimiento a nivel del Estado español. 2. La creación de esta entidad supone un inmensurable número de funcionarios, los cuales tenemos que pagar los contribuyentes que se pusieran, que se propusieran en épocas prósperas, sería cuestionable. En esta época es completamente irresponsable. 3. Antes de crear una agencia catalana, una hacienda catalana, creo que tenemos que tiene más prioridad la salud de los ciudadanos y la mejora de la educación, la calidad de vida y como esperanza de vida, y por tanto creo que es estos fondos que proponen gastar en funcionarios que solo cuentan dinero pueden destinarse a otras a otros menesteres. 4. Antes que crear esta estructura que nos causaría más gastos que beneficio, destinar estos sueldos a profesionales, a contratar profesores suplentes, que ahora no se están poniendo, interinos que no se ponen, para mejorar la calidad de la educación y para que hoy los que hoy somos adultos podamos contar con profesionales de la salud cuando los necesitemos, entre otros profesionales, por supuesto. 5. Me opongo rotundamente a que mi ayuntamiento me incite a incumplir la ley porque el ayuntamiento no pagará, la multa que Hacienda nos impondrá. Y si lo hace, quiere decir que está cobrando más impuestos, por lo tanto, lo puede bajar. 6. Me niego a que mi propio ayuntamiento sea quien me diga que saltarse la ley y tomarse la ley, sea mi propio ayuntamiento que saltarse la ley y tomarse la justicia por la mano, dado que si pagamos Hacienda catalana no existe y la Hacienda española nos multará. 7. Rotundamente, dado el caso que hasta la actualidad el ayuntamiento está localizado en Gerona, Cataluña, en la cual aún hasta que no se indique lo contrario, esta forma parte del territorio español. Y para terminar, insisto que se formulen propuestas más productivas a nivel económico y social que este tipo de propuestas. Y por otra parte, quiero ya hacer la propuesta que venía comentando con vosotros estos últimos días y que ya vengo comentando desde el principio, y la otra que viene desde el principio de la legislatura. Una es la propuesta para crear la comisión de estudio para, digamos, el autobús de la línia d'autobuses urbano. En aquests moments no estem fent pregs i preguntes, sinó que estem votant una moció de l'associació de municipis per la independència. Per tant, vostè el que hauria de fer és intentar opinar referent a aquesta moció. Entenc que tot el que vostè està comentant d'aquesta moció és una moció en resposta a la que presenta. No funciona així, però no obstant, prenem nota, crec que es pren nota de les seves opinions referent a la moció. Sí que es pot presentar, per això no hi ha cap inconvenient, es vota l'urgència. Si l'urgència és el moment en què nosaltres haguem... Primer hem d'anar a votar aquest punt, després podem votar l'urgència d'aquesta altra que vostè està comentant, i si es creu oportú, doncs s'entrarà. Si no, doncs no s'entrarà en aquest ordre del dia. Jo sí que m'agradaria que ens comentés o que ens digués si recollim les opinions que ha dit en aquesta moció com a opinió en contra de tot el punt que nosaltres hem estat explicant de l'Associació de Municipis de la Independència. Al mateix temps, també sí que li vull comentar un parell de coses. Aquesta moció és una moció d'intencions, és una moció amb ganes de fer un seguit de coses, però que no se centra només en el que seria el tema de recaptació i d'IRPF, perquè molts dels punts dels que vostè estava comentant semblava com si només nosaltres ens estiguéssim centrant en aquesta moció en el tema de l'IRPF, sinó que hi ha
moltes altres dades en aquí, com ajuda, assessorament, etc., doncs que s'han de tenir en compte, no només aquesta. Al mateix temps també comentar-li doncs que si no ho tenim entès malament, en el cas que no significa que l'Ajuntament això ho porti a terme, però que en el cas de que l'Ajuntament hi hagués un moment doncs que decidís o que prengués la decisió d'agafar i en lloc de fer els pagaments directament a l'Agència Tributària Espanyola es fessin a l'Agència Tributària Catalana, doncs no es podria considerar com si estigués duent a terme un delicte. Val? Per tant, seria una cosa legal que molts empresaris catalans a dia d'avui estan fent i cada vegada, doncs, pel que sabem nosaltres, doncs, cada vegada hi ha més empresaris que ho estan duent a terme, però no seria cap mena de delicte. Però ja li estic dient que això no significa que l'Ajuntament de Vidreres, doncs, en aquest precís moment, doncs, vagi a dur a terme aquesta actuació. O sigui que no vol dir que nosaltres, de cara al proper mes o al proper trimestre, doncs, anem a pagar l'IRPF a l'Agència Catalana Tributària. No? Per tant, això són un parell de coses que m'agradaria doncs, comentar-li o bueno, dir-li, doncs, com ja li he dit, i al mateix temps doncs, també dir-li doncs, que no ens estem saltant cap llei, no? Perquè moltes vegades doncs, són intencions. Creo que sí se comete un delito porque, bueno, tal como comento en el escrito, que no he leído estrictamente, eso es como que yo me declare la República Independiente de mi casa y diga que no pago más impuestos al ayuntamiento y que los voy a contribuir a la Hacienda Central de la República Independiente de mi casa. No estem parlant del mateix, senyor Ernesto Torres. Sí que m'agradaria doncs, que pogués, quan tingués algun moment, doncs, mirar una mica com funciona l'Agència Tributària Catalana. Jo no li puc explicar perfectament, perquè tampoc és que conegui a la perfecció doncs, el funcionament de l'Agència Catalana Tributària. No obstant, doncs, sí que li agradaria, si fossin tan amables, senyor Sureda, senyor Ernesto Torres, d'escoltar doncs, mentre s'està parlant, no? De la mateixa manera doncs, com nosaltres intentem escoltar sempre doncs, quan s'estan comentant d'altres opinions, doncs, bueno, m'agradaria doncs, que s'ho pogués mirar. Val? Aquí, ja li he dit al principi, doncs, estem votant una moció doncs, que és presentada com a Associació de Municipis per la Independència, de la qual aquest Ajuntament en forma part. Val? Si vol, un cop hàgim fet la votació, nosaltres hem pres nota. A la qual jo l'estic presentant una contramoció, si ho podem llamar així, i que me diga el secretari si le estoy equivocándome en los criterios jurídicos que estoy planteando aquí. Senyor Ernesto Torres, vostè és lliure, pot presentar aquesta moció com en pot presentar una altra, val? En aquests moments vostè doncs, presentarà aquesta moció, però la presentarà, si no li fa res, després que haguem votat aquest punt de l'ordre del dia. Després d'haver votat aquest punt de l'ordre del dia, vostè, doncs, si vol, podrà tornar a presentar aquesta moció o votarem l'urgència. Si el plenari creu convenient doncs, que aquesta moció que vostè vol presentar doncs, és urgent, tirarà endavant i després es votaria, en tot cas, si s'aprova o no s'aprova la moció que vostè presenta i si es creu doncs, que no és urgent, no tiraria endavant, quedaria doncs, com un intent d'haver portat una moció. D'acord? Sí, segur que... Creo que no es solo el intento de presentar una moción, es una respuesta a la moción que acaba de presentar. El grup dels socialistes? Sí, nosaltres, en principi, referent a aquest tema, sempre hem dit i continuem amb la mateixa tònica que el nostre grup dona vot lliure a tots els components, és un tema de sentiments, però el mateix que vam dir a la reunió de treball, no? Nosaltres creiem que com a polítics, nosaltres podem pensar com a ciutadans i com a polítics, en aquest cas estem aquí asseguts com a polítics, ens ha escollit amb el poble, cada grup portem una part del poble darrere nostre, aquí representem, i creiem que en un tema tan important com és la independència de Catalunya, és un debat molt ampli i cadascú té les seves raons i els seus sentiments, i, però com a responsabilitat política el primer que tenim que fer, nosaltres vam fer-ho així el dia 16 de juny del 2011, vam jurar càrrec, quan vam jurar càrrec vam prometre complir i fer complir les lleis. Per tant, nosaltres hem de ser un model als nostres ciutadans. Davant d'un tema tan important com aquest, que és prou important, dret a decidir sempre, ja ho hem dit sempre, vale? Jo crec que és el pilar primordial de la democràcia, no? Que el poble pugui decidir. Per tant, nosaltres creiem que l'obligació nostra és traslladar aquest tema a la ciutadania, ja que és un tema que no portava als programes electorals, vale? Que ha vingut com ha vingut, per tant, crec que hem de lluitar per aquest dret a decidir. Aquí sí que hem de lluitar tots plegats i deixar-nos de colors que ens permetin aquest dret a decidir i un cop la ciutadania de Catalunya ens digui el que volem tots, a partir d'aquí
ens ho traslladaran els polítics i hem de ser els polítics els que lluitem per canviar la llei si fa falta. Nosaltres no ens podem saltar cap llei. I a vegades és dur, a vegades és pesat, a vegades és trist, no? Que ens saltaríem la llei perquè hi ha coses molt injustes, però a partir d'aquí, si nosaltres com a polítics ens saltem la llei, després no podrem demanar mai a un ciutadà que compleixi, que la compleixi. Per tant, nosaltres, dret a decidir sí, a qualsevol manera, a qualsevol preu, no. En aquesta moció doncs, no acabem de veure doncs, allà on ens estem saltant la llei. Suposo doncs, que des dels CPs jurídics a l'AMI s'hi deuen haver estudiat prou bé, però bé, es pren nota dels seus comentaris. I senyor Eduard Adorbal, de Vidreres en Tots. Sí, nosaltres, alguns regidors dels que estem presents en aquesta mesa, no vam jurar, sinó que vam prometre per imperatiu legal. És a dir, un marc legal que no hi estàvem d'acord, però que l'acatàvem per imperatiu legal. El que tenim clar és que ens trobem en un moment històric d'alliberament nacional. I nosaltres som més o menys les peces que podem intentar contribuir a la construcció del nostre país. M'alegra sentir el senyor Ernesto Torres, que cada dia té una posició més pròxima al nostre, que s'està sentint més independentista, ja que el que busca és una millora de l'educació, una millora de la sanitat, una millora del benestar social. Són punts que es debaten diàriament amb el tema de la independència. I cada vegada vostè, per sort, va obrir els ulls i es va acostant cap a aquest discurs. Simplement el que estava explicant és ens trobem en aquest moment històric i el que fem nosaltres és intentar transmetre el sentiment de la societat als estaments polítics. I per això votarem a favor d'aquesta moció. Como respuesta a que usted cree que me estoy aproximando, quizás sean ustedes los que se están aproximando a mí, porque yo sí que llevaba en mi campaña mantener la sanidad, mantener la educación y mejorar la conexión en el pueblo. Entonces, esto sí que era mi campaña. Y no ha sido sobrevenida. Però com bé sap, per fer tots aquests punts necessitem recursos. El discurs independentista n'hem parlat moltes vegades, pot ser tant de sentimental i històric com econòmic, i en aquest cas, per aconseguir tots els seus objectius, necessitem augmentar la base econòmica. Pues, como le comentaba antes, para crear la Hacienda Catalana ha contratado un inmesurable número de funcionarios que solo se dedicarán a contar dinero y a pasar multas y sanciones. O sea, oiga, no es por nada, pero yo prefiero que estos funcionarios sean profesores, médicos, enfermeros, cualquiera, universitario que se dedique a la formación y que yo en un futuro tenga una garantía de la calidad de vida y de mi esperanza de vida mucho más larga que la que voy teniendo cada día más. O sea, cada día mi esperanza de vida se acorta porque los profesionales están yendo, porque no se hacen suplencias de médicos, porque se cierran plantas, porque los profesores no hay tantos, o sea, porque hay menos clases, se dan menos horas de formación. Entonces, estoy garantizando que quien me va a atender cuando yo tenga 60 años, pues igual estamos a la cola no de Europa, sino del mundo. Torno a estar plenament d'acord amb el que diu vostè. Com més dies passem a l'estat espanyol, pitjor ens anirà. El que necessitem és sortir d'aquest estat deficitari, l'estat que encapçala la misèria d'Europa, l'estat que encapçala tots els rànquings de pobresa de la Unió Europea. El que necessitem és sortir, tenir un nou estat, com diu vostè, que puguem tenir més feina, una sanitat millor, una educació millor, i l'únic que ens ho impedeix és l'estat espanyol, com vostè diu. Gràcies, senyor ministre. Como le he dicho desde el inicio de la legislatura, no es verdad. Como le he dicho desde el inicio de la legislatura, es una cuestión de prioridades. Como le he dicho desde el inicio de la legislatura, en el mundo entero se está buscando la unión porque la unión hace la fuerza. Nadie solo ha podido vencer los obstáculos que se puedan presentar. Siempre hemos necesitado ayuda, incluso a nivel personal. Por lo tanto, esto, cuando todo el mundo se esté uniendo, que queramos individualizarnos, me parece nadar contracorriente. Doncs passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Es quedaria aprovat? Bé, dit això, doncs,
donaria per llegir doncs, el tema del control dels òrgans de govern de l'alcaldia. I el senyor Ernesto Torres, si volia presentar la seva moció, doncs, passaríem doncs, a votar l'urgència de la moció del senyor Ernesto Torres, que no sé si vol explicar-ho. O... Sí, sí, sí. Una mica més? Sí, no? Una mica més. O sea, la segunda moció, com hacía al·lusió, per a terminar... Senyor Ernesto Torres, primer el que hauríem de fer és aprovar l'urgència o parlar d'una moció, després en parlem de l'altra, si no li fa res. Pues la primera moció és en contra de l'Hacienda Catalana. D'acord, doncs votaríem l'urgència d'aquesta moció. Vots a favor de que entri en l'ordre del dia la moció del senyor Ernesto Torres, del grup del PP. Vots en contra. Abstencions. Següent punt. El segundo punto es una moción, como decía en la moción anterior, con objetivos de mejorar el nivel económico y a nivel social. Eran las dos propuestas, una que habíamos venido comentando desde el inicio de la legislatura, que era el tema de la línea urbana de Vidreras. Bueno, me gustaría que se creara una comisión de estudio para valorar el tema y, por otra parte, lo que hemos comentado incluso en esta semana, que era la comisión de estudio para realizar un pantano aquí en Vidreras. Con este pantano, pues, podríamos crear unos 100 empleos directos y unos 500 empleos indirectos. Contestarà el senyor Eduardo Durval. La petició que ens va fer arribar... Espera, hauríem de fer una cosa, votar l'urgència. Vots a favor de l'urgència del punt del grup del PP? Vots en contra? Abstencions? Como puedo ver, el objetivo no es crear empleo, es que sigamos peor. No, a veure... Senyor Ernesto Torres, la demagogia és fàcil en aquests temes, en aquests moments, però... És evident, l'objectiu principal en aquest moment és el treball. Ara el senyor Eduardo Durval li explicarà aquest tema de la idea doncs, que vostè tenia del pantà, que són coses doncs, que no caldria, segons m'estan dient, doncs, no caldria entrar en debat, no? però que... No s'entra. Doncs així ens ho... De totes maneres, jo li demanaria, si és un tema que és d'interès general, poder que ens assentem a la taula i ens expliqui el regidor. No? És una proposta, pot ser una bona proposta. No hi ha cap inconvenient, vull dir, es pot parlar, com d'altres reunions de treball doncs, que s'han fet, i l'última doncs, vam fer la setmana passada per parlar d'uns altres temes, dijous la setmana passada, o sigui, no hi ha cap inconvenient doncs, perquè des de l'equip de govern doncs, i tots plegats doncs, ens puguem reunir i parlar d'aquests temes doncs, que el senyor Ernesto Torre doncs, hagués pogut entrar doncs, en aquesta ordre del dia. Vull dir, no hi haurà cap inconvenient de sentar-nos, parlar i discutir-ho. Així queda el compromís ferm de que hi haurà una reunió, que ens explicaran de què es tracta, perquè jo crec que és una, bueno, és una proposta no? que s'hauria d'escoltar. Cap inconvenient. Sí. Es buscarà una data i se'n parlarà. Gràcies. Molt bé, doncs dit això, ara tocaria passar a pregs i preguntes. Començaríem pel senyor Jordi Gómez. Bé, com he dit abans, hi ha hagut un canvi i vostè abans ja per l'ha mencionat en quant havia passat a l'equip de govern a l'oposició i aleshores m'agradaria doncs, evidentment fer uns petits comentaris, llegir un petit escrit que he preparat per no evidentment allargar-me massa amb el comentari que tinc que fer. Bé, aviat farà 2 anys que es va constituir l'equip de govern del que vaig formar part, amb el compromís de treballar per aquest poble amb el sentit més ampli al davant de les regidories de governació, personal i promoció econòmica, algunes d'elles compartides durant un període. Durant aquest temps s'han dut a terme diferents iniciatives
algunes de les quals s'han conclòs i d'altres estan sumament avançades. Destacaré les més significatives. A governació s'han resolt problemes i qüestions propis d'aquesta regidoria. S'ha treballat amb l'elaboració d'un reglament del cos de vigilants. S'han elevat propostes al ple. Senyalitzar diferents barris de la nostra població. Actualització i control de diferents plans d'emergències municipals i d'autoprotecció. A la regidoria personal s'han constituït diferents comissions, s'ha elaborat un nou organigrama de l'Ajuntament, una nova valoració dels llocs de treball, s'ha implantat un control de rendiment de la brigada municipal, s'ha implantat un sistema de control d'horari i de servei per als treballadors de l'Ajuntament, reunions de treball amb els membres del comitè d'empresa i denúncia del conveni col·lectiu amb tot el que això comporta. La promoció econòmica, organització i col·laboració en fires i esdeveniments com descarregades, evidentment, d'antiguitats, correbous al carrer, sortida de l'etapa de la Volta Ciclista de Catalunya, entre d'altres. Elaboració del Pla de Formació Ocupacional de Vidreres i potenciació de la borsa de treball. Estudis dels diferents plans d'ocupació i la seva viabilitat. Treballs en l'elaboració d'un nou reglament de mercat. Senyalització i promoció de rutes de senders locals, rehabilitació de l'edifici de l'antic ajuntament, construcció d'una passera i elaboració del mapa turístic del nostre municipi. També, evidentment, s'han fet altres tasques, com són, evidentment, assistències a les juntes de govern i consells de govern, comissions de treball i taules de contractació, els plens municipals i les seves comissions informatives prèvies. Assistències a les reunions celebrades en el Consell Comarcal en temes de promoció econòmica, elaboració d'un estudi de viabilitat econòmica per a la implantació d'un centre de dia per a la gent gran del nostre poble. Totes aquestes tasques i iniciatives els he fet amb molta il·lusió i amb la dedicació necessària que requereix cada una d'elles. Al llarg d'aquests 2 anys, hauré pres decisions més o menys encertades. Ningú és perfecte i tots ens equivoquem. Però dintre dels meus coneixements he intentat actuar en tot moment dins de la legalitat, amb mesura, seny i sentit comú, garantint en tot el que he pogut el dret dels treballadors i dels ciutadans del nostre poble. Això, en ocasions, comporta exigir el compliment d'una sèrie d'obligacions, que a vegades poden ser impopulars, però que són la base per garantir una correcta convivència entre tots nosaltres. Un poble més just, uns serveis per a totes les edats, un equilibri entre el que es dona i el que es rep. En altres paraules, la igualtat per a tots els ciutadans, és a dir, la justícia social. Sembla que aquests objectius i criteris i discrepàncies en els procediments per aconseguir-los divergeixen de la forma de pensar i actuar del grup polític del que formava part, Convergència i Unió. La forma de treballar, la falta de comunicació per part de l'alcalde i de membres del meu propi grup en determinats assumptes d'especial transcendència han motivat la meva dimissió com a regidor al govern. Vull donar les gràcies al grup de Vidreres Som Tots, Esquerra Republicana de Catalunya, i als seus regidors que en tot moment van agrair la meva dedicació. Han sigut molt bons companys de treball i m'han donat suport a totes les iniciatives. Realment han complert el més important del pacte de govern: treballar per al poble de Vidreres sense sigles ni colors. Quina llàstima que tothom no ho hagi entès així. No puc donar les gràcies al senyor alcalde de Vidreres, ni a cap regidor del grup polític de Convergència i Unió.
perquè no han tingut el detall fins ara, o millor dit, la cortesia política mínima d'agrair la feina feta fins ara, únicament per educació, incomplint, segons el meu parer, un deure davant del poble, que és explicar en el seu moment per què li plega el número 2 del seu grup. Senyor alcalde, pensi que el temps posa les coses i les persones al seu lloc. Passaré a treballar des de l'oposició amb il·lusió per poder aconseguir el millor per al nostre poble. Gràcies per escoltar-me. Jo el voldria felicitar, sempre l'hem mirat molt i respecto tot el que ha fet i la bona feina que ha fet. I bé, el felicito. Per una part, me sap molt de greu que ens hagi deixat, per una altra, comptem amb vostè. Gràcies. Quan hem començat el ple, ja li he tingut el detall, com ha dit, doncs d'agrair la tasca doncs, que ha pogut desenvolupar durant aquests 2 anys, gairebé. I dic 2 anys perquè els projectes per tirar endavant un partit no es comencen doncs, abans del dia de les eleccions, sinó que es comencen dies abans, mesos abans, inclús anys abans. Per tant, doncs, ja li he dit en el seu moment doncs, que li agraïa la tasca que havia fet. Al mateix temps, doncs, crec que tot l'equip de govern i el que ha dit la Generalitat doncs, és el que pensem des del grup de Convergència i bueno, que sàpiga que les portes de l'Ajuntament doncs són obertes. A més, també sabem doncs, que des del que és l'equip de municipal de Convergència, que seria el grup de Convergència a Vidreres, doncs, li van donar les gràcies per la tasca que havia fet en el seu moment. I així ens li va enviar, doncs. I bueno, no queda res més a dir referent a aquest tema. Tornar-li a dir doncs, que jo, com li he dit anteriorment a l'inici, doncs, li tinc un apreci, encara que algú doncs, pugui considerar-ho o trobar-ho estrany, li tinc un apreci, li tinc una estima, senyor Jordi Gómez. És difícil d'entendre a vegades, però bueno, sóc així, d'aquesta manera. Si no fa res, doncs, continuaríem amb el ple. Si vol passar precs i preguntes... O... Sí, gràcies. Jo el que demanaria és que he fet tota una descripció de les tasques que ja he dit, que algunes d'elles estaven concloses, però d'altres estaven, evidentment, en fase de treball i algunes molt avançades. El que sí que pregaria és que el temps que hem invertit, que he invertit en aquest Ajuntament, es porti a bon fi i que es concloguin totes aquestes tasques. Moltes gràcies. Doncs, si l'Elisabet... No? El grup del PP? El grup dels socialistes? És torn de precs i preguntes? Sí, sí, estem en torn de precs i preguntes. Bueno, en principi, nosaltres, el senyor Gómez ja ens va comunicar amb molt de respecte la seva decisió abans que sortís a la premsa. Per tant, jo com a grup ja vaig transmetre el que havia de transmetre. No hi ha cap secret en el que vaig transmetre-li. Sí que m'agradaria aprofitar aquest fet per, com ha dit el senyor Gómez, jo parteixo dels meus principis. Tothom que ens presentem a la política municipal són persones de poble, persones senzilles, que en principi vull creure que tothom ens presentem per treballar pel poble. Sí que és veritat que a vegades oblidem aquests valors, aquesta perspectiva humana i gràcies o per desgràcia de la política ens guanyem enemics, perdem amistats, jo dic que les amistats que perdem per culpa de la política no eren realment amistats, però és trist que la política ens porti això, no? Aquests ambients tensos, aquesta manca de respecte, aquesta manca de comunicació, no? I, bueno, mai és tard, no? Si la dicha és buena, com diu el dicho. Nosaltres sempre hem expressat la nostra voluntat de treballar conjuntament en el que volguéssiu, aprofitar de nosaltres, però, bueno, ara som 5 persones que estem a l'oposició,
Sí que m'agradaria fer-li aquesta demanda, no? Si alguna vegada volen que nosaltres puguem proposar coses, puguem treballar, ja hi ha alguns regidors que ho fan. Per tant, l'experiència es diu que sí que funciona, no? Això de treballar tots junts, no? I jo demanaria, aprofito, ja no tenia previst fer aquest discurs, però sí que aprofitaria perquè tenim trobades amb els regidors, amb l'equip de govern, per intentar arribar al diàleg, al consens, no? No parlo de tothom, i al final t'adones compte, quan surto d'aquestes reunions o quan sortim, ens donem compte que moltes vegades són una presa total de pèl, no? Que en unes reunions que es pacten una sèrie d'intencions, de bones intencions, cosa que sempre he dit jo, per mi la paraula o donar-me la mà a alguna persona és més sagrat que una assignatura, i resulta que quan surts d'aquestes reunions amb tota la cartera de bones intencions, resulta que quan te gires tot això se'n va a l'aigua perquè no hi ha res de cert, no? Sense enrotllar-me més, sí que voldria aprofitar aquest fet de que el nostre company Jordi Gómez ha passat a l'altre grup d'intentar obrir-nos una mica. I si no, al final ser humils, ser transparents i dir-nos les coses a la cara, que no passa res, senyor alcalde, perquè amb respecte i amb educació es pot dir tot en aquesta vida. A mi els meus pares m'han ensenyat que mentre digues les coses tal com t'agradaria que te les diguessin a tu, no? Per tant, si a mi vostè me diu, mire, jo és que no li vull donar aquesta informació, per lo que sigui, si m'ho diu així de clar, jo ho entendré. El que no puc fer és creure en una reunió que es fan les que es diuen les coses i resulta que després, quan les haig de fer efectives, no resulta, no? Bueno, és una mica això, no? Invitar a veure si tothom podem obrir-nos una mica i acabar aquests dos anys de mandat treballant d'una manera diferent, que jo crec que no agrada a ningú. Això és un desgast total amb l'Emma i, per desgràcia, al poble això també se transmet al poble i jo crec que els ciutadans nostres no s'ho mereixen. D'acord. Ui, a veure, s'han fet o s'han creat diverses comissions a les que, doncs, ja no és d'ara, vull dir, són comissions que s'han anat creant amb el temps, fa mesos, on doncs, la intenció doncs, que ha sigut de l'equip de govern doncs, ha sigut intentar treballar conjuntament. Així, doncs, quan vam començar doncs, en aquest mandat, l'any 2011, doncs, vam destinar o vam voler que les juntes de govern doncs, fossin obertes i que pogués participar també l'oposició en el seu moment. Després, per diverses raons, doncs, es van decidir tancar. Però bueno, tot i així s'han doncs, anat creant algunes altres comissions. Hi ha una comissió que està en funcionament, o que estava en funcionament fins fa uns mesos, doncs, que era la comissió del ROM, on s'estava treballant doncs, per modificar el reglament orgànic municipal, un reglament orgànic doncs, que data de l'any 86, si no recordo malament, si estem parlant de 27 anys. També s'està treballant en una altra reunions conjuntes doncs, que es van estar treballant pel tema de l'ordenança d'abocaments. També vam estar treballant amb el tema de la reunió doncs, que per la creació d'una empresa municipal de serveis. També s'ha doncs, fet una altra reunió i que es va dur a terme la setmana passada per parlar doncs, del tema del tancament de... Bueno, per parlar de diversos temes, d'un tema d'educació. I bueno, la intenció doncs, de l'equip de govern és d'anar tirant endavant un seguit de coses, mirar de buscar el consens, com més gent es pugui afegir en aquest consens sempre millor, i bueno, mirar de que el poble sigui el que acabi sortint beneficiats, perquè com molt bé s'ha dit en aquests moments, doncs, el poble el que acaba volent doncs, és una tranquil·litat, és poder sortir i poder anar fent coses, i que, bueno, que la gent que està al capdavant d'aquest ajuntament doncs tiri endavant doncs, aquelles necessitats que fa temps doncs, que s'han estat demanant. Yeah. Molt bé. Pregs i preguntes? Sí. Van quedar dos temes pendents de l'anterior ple. Un era referent a l'ingrés de la taxa de 1,5% de les empreses de Taiba, que el secretari en aquell moment es va informar que s'havia delegat a Consell Comarcal i que encara no sabia res, però suposo que dos mesos després suposo que podrà dir-nos alguna cosa de com està el tema. Sí, també sobre aquest particular també vaig comentar que s'estava a l'espera de que es disposés d'un informe jurídic que estava redactant un bufet, diguem, de Girona, quatre cases concretament, en el qual també s'examinen aspectes importants a tenir en compte a l'hora de valorar l'aplicació
i diguem-ne la legalitat en relació a aquesta taxa, no? I en algun altre ple també ho he comentat, degut a que hi ha una sèrie de documents que posen en dubte que això pugui ser així. Aquest informe s'ha rebut per part de quatre cases, tenim un esborrany, ja fa un mes i mig, dos mesos de que es disposa, s'està en aquests moments valorant per part de l'equip de govern, i però possiblement es demanarà també alguna ampliació perquè en alguns aspectes, diguem, es consideren que segurament no s'han abordat amb prou concreció. En el seu moment hi ha prevista una reunió convocant entre altres aspectes aquest, i es valorarà doncs, a nivell de regidors i de grups municipals, si no vaig equivocat, doncs, aquest informe. No? Per tant, en el seu moment properament es convocarà, potser aprofitant una propera comissió informativa o potser una reunió expressa, un grup de treball sobre aquest particular. I aleshores entraria a fons en aquestes qüestions que són realment complexes. És un tema prou important perquè estem parlant d'uns ingressos municipals que ens anirien molt bé. Per tant, nosaltres demanaríem que s'accelerés el procés perquè portem... Clar, nosaltres anem preguntant cada dos mesos, i cada dos mesos és un procés que nosaltres veiem molt lent, no? Per el benefici que podria produir a desencallar aquest tema, no? Per les arques municipals. En el moment que puguem treballar, doncs ja s'adonarà de l'abast real de tota aquesta qüestió i que no es pot, diguem-ne, dirimir en poques paraules, no? Sinó que és un tema, diguem, que té un ampli abast, que ja se'n parlarà oportunament. Prefereixo que reuneixi un grup de treball, llavors facin una valoració i després ja es podrà ampliar el que sigui. En aquesta reunió estarem inclosos nosaltres també? Sí, sí. El segon tema que va quedar pendent va ser el tema de la persona que portava la deixalleria. Li vam comentar al regidor, va dir que tenia constància però no tenia notícies. L'empresa, bueno, me va remetre la informació de l'empresa, el que passa que hi havia coses que no acabem d'entendre, no? No era una empresa mixta, aquí es va dir a l'altre ple que era una empresa com si fos una empresa externa a l'Ajuntament, però no era estar formada per capital públic i privat, i es va aprovar el Consell Comarcal i la potestat la té el Consell Comarcal perquè té la majoria, de fet la presidència es la va quedar ell per poder gestionar totes aquestes coses. I llavors, a mi la justificació de que l'empresa, que és un expedient intern i que està, i a mi no me serveix, no? Perquè al final el que estan donant és que, bueno, que tanquen la porta d'un cop de porta, i jo crec que sí que l'Ajuntament, la secretària així ho va dir, així consta l'acte, que l'Ajuntament sí que tenia potestat davant d'aquestes empreses, no? I el senyor Adrobau, res com a regidor, m'ha contestat que no tenia potestat, la secretària va dir que sí, i després, més endavant, quan li van proposar de que si no es podia recuperar aquesta persona, la nova persona que s'encarregués, intentés ser del poble, perquè nosaltres vam detallar que perdíem un bon treballador i un lloc de treball a Vidreres, no? Llavors va dir que s'intentaria, no entenem si o se pot fer o tenim potestat o no tenim potestat, no? I després també va sobtar quan ha llegit l'acte que deia que se farien gestions per fer un seguiment acurat d'aquesta empresa, no? En principi és una empresa que funciona normalment, no entenem per què s'ha de fer aquest procés de, com diuen, un procediment d'un estricte control per no deixar-li passar res, no entenem ben bé, i sobretot ens agradaria saber com està l'expedient d'aquesta persona o que a quin final s'ha arribat. Intentaré contestar-li. La potestat que ja no la conec, ho hauríem de preguntar a nivell jurídic, si es pot fer alguna cosa, perquè desconec aquest fet. Pot incidir d'alguna manera, i si vostè coneix alguna manera que es pugui fer, es fa. Pel que fa al seguiment estricte, la persona que hi havia desenvolupat les tasques les feia excel·lentment. No hi havia cap mena de queixa per part ni d'usuaris, ni treballadors de l'Ajuntament, ni de l'administració. Per tant, el que se li exigeix a l'empresa és que el nivell sigui igual o superior, ja que han canviat aquesta persona. I el que feia referència a que fos una persona del poble, hi ha una persona que si obliguem que sigui del poble anirà a l'atur, també ens ho podem plantejar, és valorar si es creu que és
important que sigui del poble i aquesta persona que hi hagi ara quedi a l'atur independentment de la seva situació, ho podem plantejar. El que no entenc és llavors si és una persona excel·lent que feia una feina, i no és res personal, eh? Vull dir que al final quan aquesta persona va fer la selecció a Consell Comarcal, i la veritat és que jo puc avalar que era una gran treballadora, perquè és que ho deia la gent del poble, els usuaris. Llavors no entenc com l'Ajuntament, si tenim potestat perquè és una empresa mixta, com se l'ha deixat perdre. O sigui, vostè diu que era una excel·lent treballadora, diu que hi ha una carta de recomanació, llavors com podem permetre aquests fets? Que s'acomiada una persona, perquè al final em sembla que va ser un acomiadament improcedent, es va parlar. Com pot ser que ens quedem de braços creuats davant d'un acomiadament improcedent d'una persona que no ha fet res, en teoria, i ja està. Vull dir, jo crec que és molt injust, no, per aquesta persona. Al final, els treballadors són persones, no? I darrere de cada persona hi ha una família i una situació. Per tant, el que volem el nostre grup clarificar és aquest acomiadament improcedent, què ha passat? Que l'empresa ens digui. Si jo haig d'anar a l'empresa a parlar amb la gerent, doncs sí, parlaré. Però jo me dirigeix a vostè com a un regidor i com a conseller, i el Consell Comarcal tenim molt a dir, vull dir que és la nostra inquietud. Què ha passat amb aquest acomiadament improcedent? Quina justificació dona aquesta empresa? Jo com a conseller no sóc ni assessor de Nora, ni la meva àrea és Nora, no tinc cap relació amb l'empresa Nora en el Consell Comarcal de la Selva. Aquí l'Ajuntament desconec el sistema legal que podem fer, si vol el consultem i si vol un dia fem una reunió a diferents bandes de quin seguiment podem fer i fins a quin punt podem pressionar, perquè jo desconec absolutament la legislació amb aquest aspecte de fins on es pot fer força. A mi m'agradaria que me convidéssiu, perquè jo vull arribar, com a grup volem arribar fins al final. Després acordem una data i en parlem a veure què es pot fer. Gràcies. Després, amb els temes que tenim d'aquest mes, primer de tot volíem entrar al PREC referent al tema de les notícies que van sortir sobre els micròfons ocults al despatx del senyor alcalde. Nosaltres creiem que, tot i, bueno, tot i el tarannà que pugui haver agafat al carrer aquesta notícia, és un tema prou important i prou seriós com per acabar la investigació fins al final i esclarificar qualsevol cosa. Llavors, si m'ho permet, li entrarem al prec aquest, que passaria a llegir si em dóna permís. Sí, diu així: el passat divendres 8 de març va sortir a la premsa una notícia que deia que l'alcalde de Vidreres denuncia que és víctima d'un espionatge. La mateixa deia avisa als Mossos d'Esquadra que ja han obert una investigació. També deia que Camps havia detectat aparells amagats en una paret de l'alcaldia. L'endemà va sortir una altra notícia on s'explicava que en un principi l'alcalde desmentia el contingut de la notícia, però alhora s'havien emès des de l'Ajuntament dos comunicats interns en un breu període de 20 minuts, un rectificant el que deia l'anterior, i que des de l'Ajuntament encara no s'havia tramitat cap denúncia oficial necessària per començar la investigació per part de les autoritats competents. Des del nostre grup Progrés per Vidreres, creiem que de ser certes aquestes sospites constituirien un fet molt greu i una violació del dret a la intimitat personal de les persones que han passat pel dit despatx. Vist que a dia d'avui aquesta denúncia encara no s'ha tramitat, vist que sense denúncia el cos de Mossos d'Esquadra no podran fer la feina d'investigació, vist que després de tantes notícies que han creat confusió i una sensació de manca de seriositat per part del consistori als nostres ciutadans i ciutadanes, demanem que es tiri endavant aquesta investigació fins al final perquè siguin les autoritats competents qui portin a terme i la dictaminin si realment hi ha micròfons amagats a les parets de l'Ajuntament o no. Que s'informi als ciutadans del resultat d'aquesta investigació per poder tornar a la tranquil·litat a totes aquelles persones que han passat per aquell despatx per tractar qualsevol assumpte personal amb l'alcalde de Vidreres, que les seves converses no han estat enregistrades per cap aparell en el cas que la investigació acabés donant resultats negatius. I per acabar, que en el cas que el resultat fos positiu, es prenguin les mesures necessàries per salvaguardar i preservar la intimitat i la confiança dels nostres ciutadans. Què diu? Què diu? A sobre? Molt bé. Referent a aquest tema dels micròfons que va sortir al diari dos dies, jo només faré un comentari. Referent a tot el que vostè ha estat comentant, permetin que li digui que el poble de Vidreres té més temes importants a què tractar. No pot ser que l'única cosa que realment sembli, doncs, que hagi de preocupar-los sigui que hi ha uns micròfons o no.
La veritat és que l'equip de govern el que realment li preocupa és tirar endavant projectes, les il·lusions de la gent del poble, mirar de fer coses per crear llocs de treball, treballar per millorar la imatge de Vidreres, facilitar la vida a la gent del poble, i no és un tema que em permeti que li torni a repetir, que només acabin, o sigui, com dir-ho, només acabi interessant a quatre persones que l'únic interès que tenen és intentar pagar aquella il·lusió de la gent del poble i al mateix temps doncs, intentar aportar un avorriment a les persones que tenen ganes de treballar. És un tema que no, jo personalment no he fet cap declaració, cap mitjà de comunicació, que no em penso fer cap, per tant, doncs, per mi és un tema tancat i agrairia que continuéssim el ple. Entenc que quan diu quatre ciutadans que volen, som 8.000 no, habitants, però senyor alcalde, jo crec que aquesta notícia directament va sortir de l'alcaldia. Jo no dic que vostè n'és a la premsa, sinó simplement que és un tema molt delicat i molt seriós. Senyora... Durant tot l'ambient polític, me deixa parlar, sisplau. Durant tot l'ambient polític que hi ha a tots els nivells, jo crec que és un tema prou seriós. Realment és preocupant perquè hi ha el 50% de possibilitat que ho fos. Per aquest despatx, com diem al nostre prec, hi ha passat molta gent, molts ciutadans anònims, que volen preservar la seva intimitat. Per tant, l'únic que estem donant és caràcter de sol·licitat. O sigui, que si es va començar una investigació, que aquesta investigació s'acabi, se tanqui i que Vidreres es quedi tranquil. Però dir que quatre ciutadans que li interessa tapar, sap el que em produeix molta tristesa? Que el mateix dia que un regidor marxa de l'equip de govern per desavinences amb l'alcalde, surti aquesta notícia. Vostè diu, treballem per millorar la imatge de Vidreres. La imatge de Vidreres, aquells dos dies, va ser una imatge una mica de circ. I, bueno, i encara hi ha la part que la gent s'ho va prendre de broma. Bueno, també és bo que la gent no pensi que realment hi ha micròfons. Perquè hi ha algun ciutadà que s'ha apropat a nosaltres, que han estat en aquest despatx, que preguntaven i si m'han gravat la conversa. Per tant, hi ha la possibilitat, hi ha la intranquilitat d'alguna persona. I me produeix molta tristesa que el mateix dia que el senyor Gómez marxa del seu equip de govern, que realment era la preocupació del poble, no? Que un regidor marxa per les evidències. A partir d'aquesta notícia, nosaltres ni volem treure-li ni posar importància. El que volem és que clarifiqui i tanca el tema. Donar tranquil·litat. Crec que està bastant clarificat. No s'ha presentat cap denúncia en lloc, a cap denúncia en el cos dels Mossos d'Esquadra. No s'ha fet cap declaració en els mitjans de comunicació. Per tant, tema tancat. Continuem el ple. Passem per una altra... Per tant, vol dir que no hi ha micròfons i podem estar tranquils. Hi ha alguna autoritat competent que hagi, sí, que pugui dir no hi ha micròfons a les parets de l'Ajuntament de Vidreres? És, senyora Ruth, a veure, és un tema que se li pot donar la importància que un vulgui. N'hi ha que li poden donar molt, com he dit, doncs, per interès o per el que vulgui, no se li dona. Per tant, doncs, agrairia doncs, que continuéssim endavant. El tema que està tancat i està. Permeto una cosa, senyor Jordi Camps. Digui, senyor Soret. Els seus socis de govern van dir que seria una cosa prou important per tenir en compte. Vull dir, no és una cosa perquè d'acord. Es passi, però ja li, així. Vull dir, ja li dic que no hi ha... Parla vostè en boca dels seus socis de govern. Sí, no hi ha importància amb el fet de que no s'ha presentat cap denúncia en el cos dels Mossos d'Esquadra. No he fet cap declaració als mitjans de comunicació. O sigui... vagin pensant el que creguin que hagin de pensar, diguin el que creguin que han de dir. Continuem pel següent punt de l'ordre, el següent punt doncs, que vostès tinguin. Per tant, queda un tema tancat. Així, doncs, el nostre prec no se tirarà endavant i tindrà cap consideració. El soci de l'equip de govern... No fa falta... Bueno, volen... Sí, però no fa falta dur a terme cap investigació si no s'ha dut a terme cap investigació o no s'ha anat a presentar cap denúncia en lloc. No té... Però hi havia una sospita de micròfons. Jo crec que és un tema prou greu, que hi hagi només que hi hagi una sospita. Bé, ja que han fet referència al nostre grup, nosaltres vam saber la notícia a través de la premsa, com crec que la majoria dels d'aquesta taula, i el que van quedar sorpresos i la declaració que van fer és, en el cas que es demostri que hi ha micròfons, és el fet més greu que hi haurà passat a la política vidrenca. De mala praxi. Investiguem-ho, doncs. Jo m'he de refer-lo. En el cas que es demostri, jo vaig conèixer la notícia, com tots, o la majoria de tots, a través dels fets de la premsa, i en el moment que es va fer aquestes declaracions, després el nostre soci de govern va explicar que no hi havia una denúncia, que no hi havia uns fets, que no sabia més el que ha explicat ara, si ell considera
que s'ha espiat, òbviament ho ha de denunciar, en qualsevol cas s'ha tirat endavant fins al final, sota qualsevol sospita, però si creu que hi ha hagut una manipulació de la informació que ell explica, doncs, si no hi ha micros no hi ha... Mirem de sortir el diari per altres coses que no per aquestes. Totalment d'acord, senyor Sureda. Següent punt. No vull fer-me casada, però hi havia sospita o no hi havia sospita de micròfon? Perquè clar, això, a veure, si hi ha sospita... Amb el que li he comentat... Estem donant importància que si va sortir al diari que si no. Amb el que li he comentat queda contestat. És que l'importància d'això és la possibilitat que hi hagi un micròfon que gravi les converses dels ciutadans i dels polítics de Vidreres. Hi ha sospites? O sigui, amb la meva contesta ja queda contestat. No hi ha sospites. Ja queda contestat. Si no hi ha sospites, ens quedem tranquils. Podem assegurar que podem entrar al seu despatx i ningú ens gravarà les converses. Continuem. Doncs queda clar que no hi ha micròfons. El que passa és que jo crec que això s'hauria també d'informar públicament. Continuant. Referent a la Volta Ciclista, l'últim ple quan es va presentar que la Volta Ciclista passaria per Vidreres, es va dir que costaria molt poc pel municipi. Es pot informar de quan ha costat la Volta Ciclista? La Volta Ciclista, que és, des del meu punt de vista, i crec que és una cosa bona pel municipi, encara que es pugui considerar el contrari, és una aposta que es va fer des de l'àrea de promoció econòmica, com ho havia dit el senyor Jordi Gómez, també el senyor Eduard Adrual, i van estar-hi treballant, en el tema. La Volta Ciclista costava 11.000 euros, aquests 11.000 euros es va mirar d'esponsoritzar, mirar de buscar espònsors, però en el fons no acaba sent quan ha costat o quan ha deixat de costar la Volta Ciclista, perquè al final, quan vols tirar endavant un esdeveniment que el que t'aporta és la presència al voltant de 150 països diferents d'arreu del món, que al mateix temps sortiràs, saps que durant 2, 3, 4 dies estaràs sortint en diversos mitjans de comunicació, com va ser el cas que vaig poder veure la dada exacta de mitjans de comunicació que estaven donats d'alta i estaven seguint aquest esdeveniment, no els hi sé dir, però veia canals de França, canals d'Alemanya, canals d'Anglaterra. Això és una propaganda pel municipi. Són coses que al mateix moment no pots, aquest retorn no acabes tinguent, però dintre de les idees que s'estan duent a terme a la gestió per mirar d'acostar turisme cap al nostre municipi, aprofitar aquesta inèrcia que tenim de la Costa Brava, es va creure oportú que formessin i fossin part de la Volta Ciclista, que a més s'ha de dir que l'etapa que començava aquí a Vidreres no era l'etapa reina, però es podria considerar com l'etapa reina perquè sortíem d'una altura de 80 metres, 85, i acabàvem a 2.200 metres d'alçada, que és on està l'estació d'esquí de Vallter 2000. Dit això, queda clar el cost. No sé si el senyor Eduard Adrobal vol explicar alguna cosa més o el senyor Jordi Gómez vol fer algun comentari més. Però tot el que sigui per intentar promocionar el nostre municipi sempre és benvingut. Hi ha inclòs IVA en aquest cos? Més IVA. Més IVA, quan puja? Exactament, on s'ha dit? 13.300 euros, senyor alcalde. Nosaltres estem a favor de la promoció de Vidreres. Es farà un estudi, es farà una reunió amb els comerciants per veure si aquesta etapa de la Volta Ciclista ha tingut el ressò que esperàvem tots a nivell de benefici econòmic pel poble de Vidreres. Nosaltres estem a favor de promocionar Vidreres, però creiem que és una despesa molt gran pels beneficis que hagi pogut generar. Vidreres no podem oferir places hoteleres i no ho sé, a mi m'ha semblat perfecte que sortim a França, a Anglaterra, on sortim. Jo vaig estar mirant les notícies i fins al mateix dia Vidreres va sortir molt poc als tres notícies. Sí que sortia a Santa Coloma de Farners, sí que sortia a Vallter, Vidreres la van veure poc. Però bé, m'agradaria fer aquest estudi a nivell de comerciants, que són els que ens poden dir si realment això va tenir un ressò. Jo li faré una comparació, senyor alcalde. La Volta Ciclista ha costat 13.000 euros per l'Ajuntament i no hem sortit a cap primera plana dels diaris. Els micròfons de Vidreres no ha costat cap euro i vam sortir en primera plana. Poder que fem una mica de balanç i veiem a veure com promocionem Vidreres. La Volta Ciclista són 13.000 euros, com s'ha dit. L'IVA exacte no el sabia en aquests moments. Però tot i així s'ha aconseguit patrocini i la Volta Ciclista ha costat al voltant de 10.000 euros.
De cara als comerços, vostè comenta que si s'ha de fer un estudi, no s'ha de fer un estudi. Bueno, es pot parlar amb ells, ja hi hem parlat, els diversos regidors, amb diversos comerciants del poble. El retorn que va tenir aquell dia no era un retorn que puguis tenir el mateix dia que se celebra la Volta Ciclista, sinó que és un retorn que el tindràs amb el llarg del temps, no el tindràs el mateix dia, sinó que potser d'aquí uns mesos o d'aquí unes setmanes o potser ja el primer cap de setmana. Hi ha molta gent doncs, que li agrada anar en bicicleta i li agrada sortir doncs, des de l'inici, des d'un punt on hagi sortit una volta doncs, que n'hem d'oblidar, és la Volta a Catalunya, una volta que té 93, celebrava la 93a edició, té molta història i per tant doncs, és una cosa doncs, que s'ha fet amb el fi d'intentar portar gent aquí, que el mateix dia ja li estic dient doncs, difícilment doncs, no puguis tenir aquest retorn, però que a la llarga doncs, puguis tenir el retorn. No sé si... No? La següent pregunta és referent a un decret que, ja que no ens fa la relació de decrets en el moment que toca, hi ha un decret, el 47/2013, que diu delegar a la Junta de Govern la reducció d'horaris d'establiments públics, espectacles i activitats recreatives. Si ens podria explicar quina reducció d'horaris té prevista en aquest decret o... Bueno, de fet no me tocaria, no? Però bueno, no hi ha cap mena de problema. Està treballant el tema. Aquesta reducció, realment hi ha una disposició la qual permet als ajuntaments, en casos amb els quals pues, realment se produeixen molèsties a veïns com a conseqüència de determinades activitats, reduir a vegades temporalment els horaris d'aquests establiments. Aleshores, aquests horaris doncs hi ha un màxim de reducció, que són 2 hores, i evidentment han de ser realment en causes justificades. Això a vegades pot semblar que diuen, escolta, és que resulta que ara l'Ajuntament poder ens fa tancar abans i, bueno, a veure, com totes les coses s'ha de tindre molt de seny a l'hora d'aplicar, evidentment, aquestes, diguem-ho així, competències, realment també hem de pensar doncs, que darrere d'això doncs, també hi ha uns usuaris que tenen molts de perjudicis dintre la seva vida personal com a conseqüència d'aquestes activitats. I cal valorar-lo molt. Aquesta proposta, aquest acord, anava lligat amb un acord que va passar, el que passa que no va prosperar, una proposta en l'anterior ple, no? Que era d'alguna manera assumir l'Ajuntament les competències en quant a disciplina i sanció de tot el tema d'espectacles i locals d'oci. Evidentment, jo aquest ple doncs, realment pensava que aquesta proposta que va quedar en suspens tornaria a passar per aquest ple. Jo confio que en el proper ple realment, i si hem de treballar, treballem, perquè és una proposta realment necessària, imprescindible, per poder garantir l'ordre i la seguretat en el poble de Vidreres. Llavors, treballar-la, si s'ha d'explicar més, s'explicarà al nou regidor, evidentment, el que assumeixi les funcions de governació, però per la meva part penso que és bàsica. Dit això, us comentar doncs, que no s'ha apagassat en aquest ple, perquè en el ple del mes de gener doncs, es va dir doncs, que es podria discutir, que es podria parlar, que no anéssim tan ràpid. Doncs, bueno, la intenció doncs, és de poder fer en breu una reunió més d'aquestes que ja es van duent a terme doncs, perquè tothom pugui opinar referent a aquest ple, bueno, aquest punt que entraria en el proper ple, esperem. Sí, entenc que aquest decret és per fer retallades d'horaris puntuals, no? O sigui, a establiments o espectacles que incompleixin la normativa o que s'hagin de sancionar d'alguna manera. Es podria dir una regulació. Gràcies. Després tenim un altre tema, senyor alcalde, i no vull que s'enfadi, però és un tema que hauríem de tancar, que és la seva
compatibilitat del seu càrrec com a alcalde i la seva feina. Jo... Nosaltres hem vist un informe del secretari on s'explica que hi ha una, que la, hi ha la llei de compatibilitats i que s'ha de passar per ple. Nosaltres voldríem saber què passa amb això i la pregunta va directament al secretari. No? En cas que això és obligatori per llei, si és obligatori per llei, en cas d'incompliment, què passaria o quines repercussions tindria pel nostre consistori? A mi m'agradaria... Joan, sisplau, li agrairia una mica de respecte. Li agrairia una mica de respecte. D'acord? Jordi, és una pregunta que hem fet... Senyor Joan Sureda, li agrairia una mica de respecte. Abans que el senyor secretari doncs, contesti, a mi m'agradaria doncs, comentar aquest tema, com també m'agradaria doncs, que, com molt bé va dir un veí del poble, no es traspassés mai aquella línia en la que hi ha la persona que té la seva vida política i hi ha la persona doncs, que té la seva vida privada. No? Però, ja que vostès tenen tendència a anar-la traspassant, no costa res doncs, dir-los el que s'informarà, doncs, que a veure, amb els informes de què disposa, inclòs la secretària, a veure un moment, si són tan amables, ja tinc una contesta per un veí de Vidreres preparada, en la que dic que entenc que la dedicació exclusiva de què gaudeixo per acord del ple municipal de data 26 de juliol no suposa una prohibició absoluta amb el desenvolupament d'altres activitats, regint en aquest àmbit la llei 53/1984 del 26 de desembre d'incompatibilitats del personal al servei de les administracions públiques d'exercir qualsevol altra activitat, resultant d'aplicació als articles 1.3, 11 i 12 d'aquesta norma. Però singularment també els hi comento que regeix també el reglament orgànic municipal vigent que tant reivindiquen per d'altres motius que segons m'ha fet saber doncs, el secretari, doncs, que ell ho comenti, que en el seu article 14 fa referència a aquesta qüestió en uns temes prou entenedors com el règim d'dedicació exclusiva suposarà la dedicació preferent del regidor a les tasques municipals sense perjudici d'altres ocupacions marginals que en qualsevol cas no causaran deteniment en la seva dedicació a l'Ajuntament i sempre que, si són retribuïdes, ja els dic retribuïdes, l'única retribució que percebo jo és la de l'Ajuntament, estiguin formalment considerades com a compatibles pel ple municipal, si són retribuïdes. Com els estic dient, l'única retribució que percebut és la de l'Ajuntament de Vidreres. Per tant, en aquests moments ja queda contestat de que no hi ha cap altra retribució. El reglament orgànic municipal ho diu i després també ho diu una altra llei. Si tots estem d'acord, a veure, el problema no és que sigui compatible, nosaltres no estem discutint que és compatible, segurament, però diu la llei que ha de passar per ple. Vostè diu, i ha recalcat, si són retribuïdes i no són retribuïdes, i la meva feina no és retribuïda, vostè ha presentat algun informe de la seva empresa on no, la seva empresa privada no tingui retribucions o moviments? Perquè suposo, senyor secretari, digui'm si m'equivoco, que és l'únic document que necessita vostè avalar aquest informe, conforme que hi hagi un informe que digui no, la meva empresa no té retribucions i quedaria tancat l'expedient, suposo. Seria una forma. Permet, senyor secretari, si pot llegir l'article número 13 del ROM. No tinc aquí el ROM. Li diré, el nomenament de qualsevol regidor per a un càrrec de dedicació exclusiva haurà de ser acceptat expressament per aquest i serà comunicat al ple municipal. La condició de dedicació exclusiva implicarà l'alta al règim general de la Seguretat Social i el mereixement de les retribucions establertes pel ple municipal al pressupost corresponent. Si em permet després, en quant al registre d'interessos, caldrà, el punt 3 diu, caldrà que els membres de la corporació emetin declaració d'interessos abans de prendre possessió, cada vegada que es produeixi una variació de les seves responsabilitats municipals o una variació substancial en els béns o activitats declarats i abans de cessar o que s'exhaureixi el mandat. Ho haig de declarar. Prèvia, abans de ser nomenat alcalde, ah, hi ha hagut una variació. Vostè va fer la declaració d'interessos abans de ser alcalde. Què diuen aquí? Jo abans de ser alcalde ja vaig informar de que tenia una societat. A veure, diu que quan hi ha una variació del seu càrrec ha de tornar a fer una declaració d'interessos.
Senyor... Hi ha hagut una variació de càrrec. Vostè va fer la declaració quan encara no era alcalde. A veure, senyor Joan, a veure, hi ha una cosa que m'agradaria que entengués. Quan jo em vaig presentar i quan vaig fer la meva declaració d'interessos, en allà ja vaig escriure doncs, que era propietari d'una societat, d'acord? Jo no percebo cap mena de retribució d'aquesta societat, però és que arriba un moment que dius, tant li preocupa el fet de que una persona que estigui a l'Ajuntament pugui tenir una societat. Senyor Sureda, miri, jo gairebé amb totes, senyor Sureda, perquè no s'està fent res malament. No, però per això, perfectament, és que nosaltres no dubtem de res, o sigui, nosaltres només volem que compleixi vostè la llei. L'altre dia vaig anar a l'Ajuntament i al panell de la cartellera del personal hi ha una nota que, del Departament de Recursos Humans on te diu als treballadors. Hi ha la llei d'incompatibilitat que diu als treballadors, sisplau, si hi ha algun treballador que tingui una altra feina, ha de demanar la compatibilitat. Jo que vaig posar a riure, perquè si vostè ens està demanant des de Recursos Humans als treballadors declarin la seva compatibilitat, que han passat compatibilitats per pres treballadors i no ha hagut mai cap problema, me pot explicar quin problema hi ha amb vostè? Vostè diu, passa la línia personal, no s'equivoqui, senyor Gómez. Ai, senyor Camps, i això ens ho pot corroborar i vull que corrobori el secretari, que és la raó legal de l'Ajuntament. Estem traspassant la línia de la vida privada d'aquest senyor, demanant-li que passi la compatibilitat, que la passi, perquè la té la compatibilitat segurament. Si aporta aquest informe, que encara no ha aportat pel que veig, diguem que la seva empresa no té moviments. Li fa molta gràcia, senyor Camps. No pot demanar exemplaritat als seus funcionaris quan vostè no està complint la llei. No, és que és molt senzill. Senyor secretari, me vol contestar vostè, sisplau, perquè... Hi ha un moment doncs, que acabes dient, doncs, m'agradaria doncs, fer-ho amb totes obres, o hi ha algunes obres, dius, hi ha un moment de catarsis, no? De que has de fer una broma, no? Amb tot aquest tema, i dius, al final, doncs, acaba portant un currículum que ho passarem a Recursos Humans de la societat aquesta en la que jo formo part, i com que som bastant exigents, ja veurem si poden passar. Jo és que ja que vostè s'hi posen tant, doncs, permeti'm doncs, que faci aquesta broma, no? Té la importància com li vol donar. Jo li demano que compleixi la llei. Nosaltres com a grup li demanem que compleixi, perquè si no compleix vostè la llei... Els ciutadans vindran un dia i diran que jo tampoc compleixo la llei. O els mateixos funcionaris diran pues no, fins que l'alcalde no faci. Me pot dir, senyor secretari, què s'ha de fer, si és obligatori o no és obligatori. I en cas de negar-se, que és que encara no sabem per què se nega a fer aquest tràmit, quines repercussions pot tenir l'Ajuntament de Vidreres? Lamento avui no portar l'informe, no tinc còpia de l'informe que vaig fer en el seu moment. Respecte. Sobre aquest particular i ara mateix, al no tenir-lo davant, no li puc respondre amb precisió. No? Però sí que l'informe es basava, diguem, en l'esquema legal és relativament simple. La dedicació exclusiva d'entrada comporta doncs, una incompatibilitat amb dedicacions amb altres càrrecs públics i, eventualment, podria també comportar-la amb determinades activitats privades. Dic eventualment. Però l'eventual vol dir que pot ser o pot no ser. I això s'ha d'examinar a la llum de la normativa. És una normativa, diguem, que no és que sigui molt complexa, però sí que fixa uns determinats supòsits amb uns determinats nivells d'incompatibilitats. Aleshores, i en funció de si eventualment incorren algun d'aquests supòsits, evidentment, però això és una decisió que correspon a la persona. Perquè jo, d'entrada, no desconec. Si hi ha alguna incorrència en algun d'aquests supòsits. Per això, precisament, es parla de declaració de compatibilitats. La declaració la fa la persona que declara, com es declara la renda o altres coses. Vale? I ara ja li dic que les meves conclusions en aquest informe, si hi hagués alguna còpia aquí ho podríem llegir tranquil·lament, i jo el portaré pel proper ple i això els hi sembla. Però aquí és un... Aquí hi ha unes parts d'aquest informe. No? Jo entenc que no hi ha d'haver problema que es faci aquesta declaració. Ara bé, ha de ser la persona la que no ho valori en funció de la concurrència d'aquests supòsits legals. I com que és un tema, diguem-ne, que és personal i és interpretable, doncs jo el deixo a la consideració de l'afectat o de l'interessat, com és lògic. Permet que llegeixi un reglament, un article del reglament orgànic municipal? El termini màxim per fer les declaracions motivades per variació de les dades registrals serà d'un mes a partir del moment en què es produeixin aquelles. Sembla que el senyor Camps porta 2 anys siguent alcalde, pràcticament.
Jo entenc que no hi ha d'haver document, eh? El que passa que, lògicament, és l'interessat que ha de donar el pas, eh? Això és així, i si creu que incorre en algun d'aquests supòsits, jo no li puc dir. Objectivament no es pot dir això, s'ha de veure cada cas, i és la persona la que fa la declaració. Els funcionaris tenim tots l'obligació de declarar, però no és una obligació de l'Ajuntament perseguir els funcionaris perquè ho facin, com és lògic. Vull dir, l'obligació és de l'interessat, i aquí no hi ha una omissió per part de l'Ajuntament si no s'obliga a ningú, ni que ho sàpigui. Bueno, sí, és molt evident, sí, però entenem, o sigui, la càrrega de la prova aquí no la té l'Ajuntament, sinó que la té l'afectat o l'interessat, i és igual també amb els càrrecs polítics, això. De forma, si volen, en el proper ple podem, si llegeixo l'informe, si m'hagués pensat això, s'hauria portat l'informe i hauríem pogut precisar una mica més el tema, No hi tinc cap inconvenient, Una altra pregunta seria... Si és tan amable, a veure, jo la veritat no tinc cap inconvenient a passar la compatibilitat per ple. Si us plau, si són tan amables, no hi ha cap inconvenient. L'única cosa és que m'agradaria que entenguessin, i veig que costa perquè és un ple, un altre, fins al final fer-se cansat. Doncs els costa entendre que jo puc ser propietari d'una societat, que en aquest moment, quan em vaig presentar ja ho vaig declarar, la meva declaració d'interessos, està prescrit, la poden mirar, no hi ha cap inconvenient. No es pot mirar, és igual, si ho vol la pot obrir, vostès mateixos la poden mirar, no tinc per res a amagar, ja els hi ben asseguro. No, però és igual, si ho poden mirar, si ho estic dient públicament, es pot mirar sense cap mena d'inconvenient, d'acord? Doncs en tot moment crec que s'ha estat complint la llei, en tot moment s'ha estat complint la llei referent a aquest tema, i tots els altres que s'estan duent a terme a l'Ajuntament de Vidreres, però em acaba preocupant una mica una cosa. Si l'única cosa, com els he dit anteriorment amb l'altre tema, el que els està preocupant tant és que una persona que pugui estar en l'Ajuntament pugui tenir una societat, sisplau, jo els hi recomano que surtin a fora, miren de mirar què és el que no està funcionant bé, què és el que ens estem equivocant, perquè tots som persones i ens podem equivocar amb la gestió del dia a dia de l'Ajuntament, i es dediquin a mirar de treballar pel municipi i no per mirar aquestes altres coses que al final no acaben portant enlloc i que no són buides de contingut, al meu entendre. És la seva sensació. Jo crec que els polítics hem de ser transparents i modèlics. Més transparència se li està comentant, senyora Ruth, doncs que no hi tinc cap inconvenient, doncs que pugui venir a l'Ajuntament, mirar doncs el que vaig declarar no, en el registre de compatibilitats. La llei no me permet mirar. No, però és que estic donant permís, vull dir, no hi ha cap inconvenient, prengui nota, senyor secretari. La llei no me permet mirar-ho i no ho miraré. Jo vull refiar-me de la seva paraula, i si la llei li diu que vostè ha de passar-ho, és un tràmit, és un però... I a més vostè es contradiu, diu, m'alegro que és l'única cosa que els preocupa. No, perquè l'anterior tema diu el mateix, és l'única cosa que els preocupa. O sigui, cada tema que diguin és l'únic que els preocupa. Hi ha temes que els preocupen, senyor Fams. Vull dir, no trivialitzi ni els temes. Vull dir, al final, vostè ha de complir la llei com tots els regidors. S'està complint la llei, aquí no s'està fent res malament, encara que vostès vulguin sembrar aquest dubte de cara a la gent del poble, que si s'estigués fent alguna cosa malament. En el seu moment ho vaig declarar. Puc ser propietari d'una societat i no està treballant i no està rebent cap retribució econòmica. Però és que no estem dient això. Miri, senyor Sureda, jo crec que aquest tema pot quedar tancat aquí. Si són tan amables, doncs continuem amb els altres punts i no cal que continuem amb una cosa que té la importància que un li vol donar. Tancat quedaria si el ple li donés la compatibilitat. Una altra pregunta que tenim és l'escorxador, veiem que tira endavant. Nosaltres, el nostre grup, vam presentar unes al·legacions que encara no s'han contestat. Les rebrem aquesta contesta, les al·legacions les rebrem o ja podem donar com a... Sí? Al·legacions, encara que s'hagi començat l'obra. Es pot començar l'obra sense haver contestat unes al·legacions? Properament, aquests propers dies, rebran la
resposta en les al·legacions. Es, es poden començar unes obres sense haver contestat unes al·legacions? Jo entenc que sí. Sí? Jo entenc que sí. I si aquestes al·legacions després resulta que són, són favorables a nosaltres i s'hagués de tornar a fer tot el procés? Bueno, això sempre és una possibilitat que hi ha. Sempre és una possibilitat que hi ha. I ja la meva pregunta només li fa passa al projecte de comunicació. S'ha assabentat per la premsa que s'ha inaugurat una ràdio municipal. Bueno, es parlava de que funcionarà, de moment funciona un quilòmetre de ràdio. Com sabem, nosaltres haguéssim preferit, no? Que si implantés quan tingués el funcionament complet, però bueno, és una cosa que si posem ni molt menys. I l'únic que volíem preguntar-li és el cost d'aquesta emissora, perquè el, a la notícia deia que gairebé no tindrà cost per l'Ajuntament, només a Piquet va costar. Sí, com si ha llegit, perdó, si ha llegit bé la notícia, sabrà que és una emissora que està en proves en aquest moment, no s'ha inaugurat una emissora, senzillament està en proves i immediatament se demanarà la llicència perquè la Generalitat ens pugui trobar una freqüència, ara està amb una freqüència que s'ha estudiat que no molestarà a cap emissora veïna i el cost d'aquesta emissora que està en funcionament ara, hi ha proves, és, jo diria que unes 2 o 3 hores de treball de l'empresa que ens porta a la gestió informàtica. Els equips i tot això no han costat res. Saber en euros o què és això? No s'ha fet estudi econòmic ni... Perquè després se punxaran les notícies, se punxaven les notícies a Catalunya Ràdio, sempre. Sí, sí, les notícies que no tenen de connectar amb Catalunya Informació, connecten a les hores en punt els titulars, no té cap cost. Si té quantia aquesta informació econòmica, ens la podrà passar, sisplau? Sí, sí. Gràcies. Molt bé. Doncs ja està. Gràcies. Si ja està. No, sí, un dels beneficis que tindrà aquesta emissora serà fer extensiva a part de qualsevol informació de l'Ajuntament i també, per exemple, la crida, que ara només poden gaudir uns barris que tenen megafonia, els que estiguin sintonitzats a l'emissora municipal, a part de passar unes bones estones i agradables de música i informació, doncs podran gaudir d'aquesta informació com el clar d'estar als veïns. Doncs dit això, passaríem, com dèiem per acabat, el ple de Vidal i passaríem doncs, al torn de pregs i preguntes dels veïns del poble. La primera senyora, la senyora Glòria. Porque tengo entendido, si es que no usted me lo dice, que usted pues tiene, es socio, digamos, de una empresa con Riera Cabañas sobre enmadrar el problema este del agua. Entonces, si usted en realidad tiene, o sea, es socio con estas empresas y esta es usted, el puesto que tiene de alcalde, nosotros sabe que hemos hecho mucha petición, muchísima gente de las urbanizaciones, peticiones sobre el agua, que nos están cobrando un canon que en realidad es ilegal. Tots aquests altres temes els sabem. Els regidors que formem l'equip de govern els hi vaig poder ensenyar, perquè ja també m'havíem vingut fumades d'aquest tipus, amb alguns, doncs els hi he pogut mostrar, que ho poguessin veure. Val? Jo no formo part, la societat meva no forma part de cap altra d'aquestes societats que vostè ha nombrat, no. Jo no soc soci de cap d'aquestes societats, pot estar ben tranquil·la, i jo tinc la meva societat i prou, que vaig pel meu camí. Jo tenia entendido esto, si no lo es... La gent diu moltes coses a vegades. Sí, de acuerdo, por eso yo vengo aquí a que me lo diga usted. No se lo estoy preguntando al vecino qué pasa, se lo estoy preguntando a usted. Contestar. Vale, porque si en caso de que fuera así, usted no puede ser ángel y demonio, porque está tirando para, o sea, o para los para las personas del pueblo, para los que vivimos en el pueblo, con este canon de estos señores. O, que ya sé que se ha hablado aquí de agua y de... Pero usted, si en el caso que fuera socio, ¿usted a qué intereses va a tirar? ¿Para usted o para Recmadrar? Le recordo que li torno a dir, ja va parlar un cop, no crec que sigui un tema que continuï parlant. Jo ja li he dit doncs, que no formo part ni res a veure amb cap d'aquestes societats que vostè ha nombrat, vale? I jo tinc la meva pròpia societat i s'ha acabat.
val? I no en formo part. La gent pot dir, és una cosa doncs, que fa temps que la gent comenta, que la gent diu, amb quines intencions, doncs, a vegades intencions de mirades, acreditar aquella persona doncs, que està al capdavant de l'Ajuntament o aquella persona doncs, que està portant un tema, però amb la intenció al final de mirar de fer mal. Val? Jo ja li estic dient doncs, que la societat, ells l'han pogut comprovar, han pogut veure doncs, que sóc jo el propietari únic i s'ha acabat. D'acord? No cal que continuem amb aquest tema perquè estaríem parlant del mateix tota l'estona. Ja li dic ara. Té un altre prec a fer. Jo lo que le ruego también es que de la petición que hicimos hace ya, no sé, casi un año, a ver qué contesten. Porque estos documentos que están en cuatro casas, o no sé cómo se llama exactamente, ¿cuándo van a dar una contestación? Si està treballant, esperem que en breu doncs, ho puguem tenir tot més clar i doncs, els regidors, doncs, inclús avui anem a estar parlant de tenir les coses, doncs, mirar de tenir una conclusió o més aviat possible per mirar de procedir d'una manera o d'una altra. Jo hice una entrada, no sé si fue esta semana pasada, al ayuntamiento. Supongo que no habrá dado tiempo, por eso no nos ha tocado el tema. Supongo que usted ya lo habrá recibido. Lo mirarán, es referente a la depuradora de aguas de Vereras, o sea, de la Roba. No, la no la he visto, no le he rebut aquest document. Bueno, yo ya que están todos presentes, pues lo que pido es que no solamente vaya ustedes, sino que entre todos lo miren sí. Ustedes, a ver, porque para recepcionar la urbanización de la Roba, usted lo que exige es que tengamos una depuradora propia. És així? És un dels temes doncs, que es va mirar doncs, des, quan ja els hi vaig dir en aquella reunió que vaig assistir, doncs, què és el que ens requereixen doncs, des dels serveis jurídics, des dels serveis tècnics de l'Ajuntament. Entonces yo le pregunto, ¿a esta depuradora que estaban haciendo, ACA se ha quedado sin recursos y no puede seguirlo? Yo lo que les pido a este ayuntamiento es, ¿el precio total de esta depuradora que estaban haciendo? El coste total de hacer la depuradora, lo que han hecho hasta ahora y lo que queda por hacer. Porque igual no hace falta hacer una depuradora en la urbanización cuando ya hay obra hecha, hay obra civil y unos gastos ahí que se han... Entonces van a quedar ahí unas casetas muertas, una depuradora que no sabemos qué pasará y nosotros pagar 105.000 o 120.000 euros que nos vale hacer una depuradora. Si ya hay unos trabajos hechos, por eso pido y quiero saber lo que falta por pagar. Porque a lo mejor, con lo que vamos a... No sé si me explico bien. Con lo que se va a invertir en una depuradora nueva, pues igual entre ACA, hablar con ACA, ustedes como el Ayuntamiento de Vidrera y la urbanización La Goma, más algún vecino que también se podía aprovechar de este servicio de depuradora, pues no invertir allí los 100 y pico de millones, vamos a tirar adelante la que ya hay empezada, o vamos a ir dejando obras a medias por todos los sitios. Que yo sé que la competencia es de ACA, pero usted está es alcalde de Vidrera. Estem totalment d'acord. La competència doncs, és de l'ACA, no és l'única depuradora que malauradament doncs, està aturada, que no ha acabat, que no l'han acabat. N'hi ha alguna altra, doncs, com pot ser la de Terra Fortuna, doncs, que la van poder acabar. Però el tema d'aquesta depuradora, avui mateix doncs, ja li dic que he estat trucant a l'ACA, a l'Agència Catalana de l'Aigua, per parlar, doncs, per poder mantenir una reunió amb la persona doncs, que porta els temes de les depuradores, doncs, el que seria el tècnic, el regidor, jo i el secretari. Que ens aclareixi també exactament quins són els costos totals d'aquesta obra doncs, que ha quedat a l'altra banda, explicar-li quin és el procediment que nosaltres volem seguir a partir d'ara i al mateix temps doncs, que ens informin de veure si ens tenen alguna idea de quan es podrà dur a terme o podran acabar en el cas que puguin acabar aquesta obra. I amb això ja li dic que avui mateix doncs, s'ha trucat a l'ACA doncs, per mirar doncs, de solucionar aquest tema. I que contestin. Crec que hi ha un informe referent al que vostè comentava, perquè abans de començar a marcar una línia de treball es va regular, que serà qüestió de facilitar-li. Parlo amb números de memòria, podria cometre algun error greu.
Però les xifres que estem parlant és que el cost total de la prova era d'uns 900.000 euros, aproximadament. Perdó? 900.000 euros, aproximadament, i que s'havien invertit fins en aquest moment 200.000. O sigui que quedarien uns 700.000 euros per finalitzar la depuradora, que estava projectada inicialment. Això ja l'informe ha fet per als serveis municipals. Prefiero, porque he ido al ayuntamiento, al urbanismo, y no me han enseñado el proyecto, porque diría de verlo, pero bueno... El projecte no el tenim nosaltres, perquè pot ser que hi sigui... Porque en ese proyecto, en ese proyecto, pero bueno, ya os lo pido, no hace falta ir a ver el proyecto, ni ir a ACA, ni que me enseñe. Yo confío en que este ayuntamiento, todos los del miembros del ayuntamiento, pues miréis a ver si en realidad nos vale la pena seguir esa depuradora. Usted ha dicho es una cifra muy... Però bueno, no iba a fer ACA, entre tots... El que estem parlant són sistemes de depuració molt diferents per tal de veure costos. Però el medi dels municipals que estava projectat per l'ACA suposa uns costos d'inversió no. Molt elevats i el que, els informes dels tècnics municipals el que estan donant és aquesta direcció per tal de determinar quin és el millor sistema de depuració amb un cost raonable. Que toda esta información lo pueda facilitar. Espero que me contesten. Cuando lo tengan todo, cuando hayan visto presupuestos, gastos, etc., pues por favor, como ya tenéis la entrada allí, ya espero que me contesten. Claro, ¿eh? Cap inconvenient. Estem treballant. No sé si vol fer un comentari, vostè. Buenas noches. En primer lugar, queríamos darle las gracias de Agua Viva Par porque nos dijisteis que en marzo estarían las calles arregladas. No todas, porque el presupuesto no llega, pero que la mayoría de las calles, o sea, se han arreglado y bueno, por eso queremos dar las gracias. Después también quería preguntar por los buzones, están muy, muy deteriorados. El año pasado lo hablemos, pero no sé cómo va ese tema. Sí, los buzones de ayer se... Los buzones, allí se hizo la plataforma para colocar los contenedores de la basura porque tienen que ir a la otra banda. Entonces, supongo que esta semana, no, estas fiestas, creo que antes de mediados de abril estará. Gracias. Otra cosa, del local, ¿me podríais decir cómo va el tema del local? Ara s'han dut a terme uns geotècnics. Al moment en què tinguem els resultats d'aquests geotècnics, que no sabem si serà aquesta setmana o encara la setmana que ve, es procedirà doncs, a continuar amb el procediment que tenim per poder tirar endavant l'obra. I després doncs, l'obra està... el termini d'execució és d'un any. O sigui, s'hi està treballant amb aquest tema i esperem que en breu doncs, que s'està donant a terme. Sí, perquè nos hace falta per l'associació tenir un sitio donde juntarnos. Muchas gracias. Después quería decir otra cosa, o sea, nos encontramos al final de la calle Meyer, al dar la curva, resulta que la gente se pierde ahí. Vienen los que traen cosas y no sé si saben que hay una casa muy grande con una bandera, ¿no? Pues al girar la calle al Meyer, entonces se encuentran que de frente no hay ningún letrero de calle Alsina. Sí que hay un letrero unos 50 metros más a la izquierda, pero ese mismo letrero creo, que ayer estuve mirándolo, que se podría aprovechar, o si quieren poner otro nuevo, pero que es... que se puede aprovechar para ponerlo en la misma curva para que el que viene de la calle Meyer sepa, uy, esto es Alsina, porque es que delante se encuentra y a lo mejor se te van a la otra punta y no encuentran, o sea, nos hemos encontrado varias personas que vienen a traer cosas y dicen, oye, ¿y la calle Alsina? ¿Es esta? Y no, es que de frente, o sea, al salir la curva de frente, hay una casa muy grande que hay una bandera, con muchas columnas. Ahí de frente no se ve ningún. Está 50 metros para abajo, pero claro, el que sale de la curva no ve la calle Alsina. Han
Solamente eso, ¿eh? Muchas gracias. I si no hi ha més pregues ni preguntes, senyor Sala. Sí, i aquí aixeca la mà. No l'havia vist. Sí. Tres preguntes. Quan el senyor Jordi Gómez ha fet una exposició una mica del treball que havia dut a terme durant aquests dos anys que ha estat en l'equip de govern, ha parlat que havia dut a terme la valoració de llocs de treball, si mal no ho he entès. I jo últimament he llegit les últimes actes que hi ha de la Junta de Govern i veig que s'ha encomanat a una empresa externa per un import de 7.000 euros fer la valoració dels llocs de treball de l'Ajuntament. És a dir, que no me lliga massa amb el que m'ha dit el senyor Jordi Gómez amb els últims acords que ha agafat la Junta de Govern de l'Ajuntament. Sí, la segona pregunta és que fa més o menys més d'un any, penso, que l'Ajuntament va anunciar que portava a terme, més ben dit, va agafar un acord, ho va adjudicar al bufet d'advocats Quatre Cases, de fer una auditoria urbanística fa més d'un any. Jo voldria saber, després d'un any, si hi ha resultats, quins són aquests resultats, perquè si mal no tinc entès, la llei diu que un cop se tinguin aquests resultats s'ha de publicar per generar el coneixement. Per tant, jo voldria saber si l'Ajuntament ja té els resultats, si els ha publicat perquè els veïns ho puguem saber i quins són aquests resultats. D'acord, la segona pregunta. I l'altra pregunta... Se m'havia anat. No, pleu, no, se m'ha anat. No es preocupi. No esperava que deixés contestar. El tema aquest de l'acord que de bon any, de l'auditoria que es va fer, l'urbanística, doncs és una convocatòria que s'ha fet ara per passar la Setmana Santa, on ja hi ha els resultats, on els regidors es discutirà, tots els regidors, i inclús ens vindrà algun responsable d'aquesta auditoria doncs, a explicar a l'auditoria les coses que s'han trobat, on s'ha trobat, etc. Referent al tema de la suposició, bueno, de la feina, i després es farà públic, com diu el secretari, de la valoració, el senyor Jordi Gómez ha estat fent la feina, ara deixaré que pugui explicar, ha estat fent la feina i l'ha estat fent ben feta amb tot el tema de la valoració dels llocs de treball. Però com comprendrà, necessitem doncs, que també hi hagi una empresa que pugui estar ajudant, col·laborant en tot aquest desenvolupament perquè no és una tasca fàcil. Així ens es havia dut a terme anteriorment amb l'antiga valoració dels llocs de treball amb una empresa que vostè si mira les actes o com d'altres vegades doncs, bé l'Ajuntament també pot demanar-ho, podrà veure doncs, que també es va pagar una quantitat molt més gran que no pas aquests 7.000 euros. Però per fer-la i per mirar de fer-la ben feta doncs es va creure oportú doncs que poguéssim tenir doncs una empresa que ens pogués estar assessorant, que ens pogués estar ajudant. I bueno, això no treu, que veig que més o menys que és per on va doncs, posar-se doncs, amb la feina doncs, que havia estat duent a terme el regidor Jordi Gómez quan duia les tasques de personal, sinó que ell estava fent la seva feina, estava duent a terme una bona feina, val? Vull dir que necessites un bon assessorament o un assessorament, depèn de com es miri, al teu costat perquè les coses que es vagin duent a terme doncs, estiguin ben fetes. Això el senyor Jordi Gómez vol. Em permet una sí. Cosa abans? No. És que el senyor Gómez diu, sembla que veig per allà un bar. No, jo no poso un dubte de la feina també del senyor Gómez. Jo demano l'explicació o per ja, què. Ja li he contestat. Contestat. Sí. Però vostè ja li diu... Contestat. Ara li acabarà d'explicar. Bé, sí, realment s'està fent, no està conclosa, l'avaluació és de treball, està en un estat força avançat, concretament s'ha valorat tot el personal excepte la brigada municipal, que està pendent, i aleshores, clar, ens trobem que sí que realment nosaltres hem utilitzat el sistema ATIBA, que és el de la Diputació, el qual és un sistema doncs, que realment requereix en vocacions unes certes interpretacions. La valoració de llocs de treball és un tema molt delicat, i vostè ja ho deu saber, i perquè d'allà doncs, realment és d'on després surten les retribucions dels treballadors. I ens va semblar convenient, ja que per part de... Evidentment, participa un entès, un expert, per part del comitè d'empresa, concretament de Comissions Obreres, que és el senyor Tinoco, també ens va semblar doncs, que realment nosaltres, a veure, coneixements en quant al sistema d'IVA i les seves interpretacions, doncs no els tenim. Sí que ens ho podem mirar, podem opinar, podem valorar,
El que passa que realment penso que hi ha d'haver-hi, diguem-ho així, uns tècnics que d'alguna manera assegurin que la feina està ben feta. I degut a la responsabilitat d'aquesta decisió, vàrem pensar que part de, que realment hi hagués per part dels sindicats, concretament de Comissions Obreres, el senyor Tinoco, l'Ajuntament també tindria que tindre una persona que d'alguna manera diguem-ho així, també veiés una miqueta per a la bona aplicació. I el resultat ha sigut molt bo, ha sigut molt bo. Ha sigut molt bo perquè realment en totes les valoracions que han fet, que han sigut moltes, perquè s'han tingut que valorar tots els llocs de treball, realment al final hi ha hagut un acord que fins a data d'avui realment penso que la feina que s'ha fet està recolzada per tots dos tècnics, no per un, sinó dues persones. Penso que ha hagut la delicadesa del tema és molt important. Molt bé, gràcies per l'explicació. Me'n recordo del que li volia preguntar. Jo volia preguntar quan un veí es dirigeix a l'Ajuntament demanant informació. Se'l sol contestar? Se'l sol contestar. Jo ho dic perquè tinc 5 escrits del mes de gener cap aquí, per ara no se m'ha contestat ni un. Doncs en breu, i ara no es contesta. Doncs dit això, donaríem per acabat. L'última pregunta i es donaríem per acabat. Qui em paga com a secretari del Consell de Govern? Sí. Ningú. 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 Vale, ho eren el senyor Jordi Gómez? No, és que no el sentia bé. A veure, el secretari sóc jo. Secretari sóc jo del Consell de Govern. I després, una pregunta, dels punts de l'ordre del dia, hi havia un que era declarar usos compatibles als espais forestals, etc. Sí. Volia saber, aquests usos són molt llargs o es pot dir en concret 3, 4 o 6, són? Per exemple, l'article 224, el punt 2, el que hem afegit és s'entendran com a compatibles els usos agrícoles i ramaders. L'ús ramader només s'admet limitat a activitats de ramaderia extensiva, de pasturatge, als redors de masies i cases rurals existents per tal d'evitar l'aparició de noves edificacions. Allí on ara mateix només hi trobem massa forestal. Són d'aquesta tipologia, si vol, li puc facilitar... No, no, no. El que estem parlant és de ramaderia en zones forestals. La idea és que es pugui utilitzar, com he comentat abans, els boscos, que es pugui fer pastures, que es pugui realitzar una activitat completament complementària a l'entorn natural, però que el nostre pla general ho restringia. Doncs moltes gràcies i que passin una bona Setmana Santa. Fins al proper. Gracias.